Molt bona vesprada i benvinguts al Guillermo Lagüe, benvinguts a Telesafor en este partit que de segur serà una autèntica passada, com ja es pot viure en tot este Guillermo Lagüe abarrotat. Diuen que al voltant d'unes 3.500 entrades s'han repartit per a esta jornada, que pot ser històrica perquè el club necessita més que mai a la seva afició per remuntar ixe 1-0 de l'anada. Estem amb el quartet per ara titular, en seguida vindrà també Raúl Muñoz. Bueno, comença per tu, José, com veus el partit? Bona vesprada, Marc, bona vesprada a tots els que ens estan veient des de les seues cases. La veritat que veig un partit molt igualat, castellonense al final té molta gent veterana i això pot condicionar molt, molt el partit, però jo crec que només n'hi ha que veure l'ambient, 3.500 persones és una barbaritat, em preferent dubte que hagi passat abans, i penso que això pot ser el factor diferencial en favor del Gandia. Bueno, veurem què passa, Jesús Moratal, també tradicional ja amb nosaltres. Bueno, avui el que s'està vivint avui en el Guillermo Lagüe feia molts anys que no es vivia. Feia molts anys, és cert que feia molts anys que no es vivia, però bueno, si no és avui no sé quin dia tenia que vindre la gent, perquè avui és un dia que l'equip necessita el recolzament de l'aficionat, i bueno, i de moment no, i ja es veu clarament que l'equip, que la ciutat està al costat de l'equip, no? Marcos Estruc, molt bona esperada també. Ens comentaves en la prèvia, un 2-0 li poses al partit? Sí. 2-0, el segon gol de Mauro Melo. I el minut me sabries dir també. 82. Ojo, eh? 2-0, gol de Mauro Melo en el minut 82, el segon. Bueno, espectacular. Quin ambient. Tu ho has vist això, no? Sí, la veritat que dona gust, no? Tornar a veure el Guillermo Lagüe ple de gent, en una promoció i un poc el que ha dit Jesús, no? Si no és este partit, jo crec que l'afició i la gent de Gandia ha treballat ganes de futbol i, bueno, avui ho ha demostrat. Sí, pues nosaltres el que anem a fer és posar-nos en el nostre lloc habitual, tres spots, i tornem ja en tot el que ocorrega així, en el verd, en el Guillermo Lagüe. Fins ara. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Benjo Sport patrocina este programa. Ernaiz patrocina este programa. ¿Qué estaban hechos?
I ahí estem ja, el Guillermo Laue. Ja et veuen a les seues pantalles la gran entrada que té avui este Guillermo Laue, este camp, on, bueno, avui esperem poder viure una vesprada històrica en el Club de Futbol Gandia, a priori. Bueno, esperem que passen aquestes semifinals i estiga la setmana que ve, el proper 4 de juny, a les 7 i mitja de la vesprada en el camp municipal de Quart de Poblet per a, entre altres coses, estrenar la nova gespa del camp i, de segones, a més, aconseguir l'ascens a tercera divisió, a tercera ref. La veritat és que l'ambient, la grada, l'afició, la ciutat, és una autèntica locura. Per favor, si poden, en algun moment, els nostres companys, ahí tenen en les seves pantalles el tifo dedicat, entre altres coses, a Ximo Martínez, el tifo de lucha y unión, las peores batallas para los mejores guerreros. La veritat que és un partit que esperem siga històric per al Club de Futbol Gandia. S'ha unit a nosaltres avui també Raúl Muñoz, ja dèiem que arribaria en qualsevol moment. Raúl, ¿estás con nosotros? Yo creo que sí. Bueno, Raúl, muy buenas tardes, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Bien, aquí. Pues mira, yo creo que emocionado como todo el mundo, ¿no? A cualquiera que le gusta el fútbol, ver un campo así, en un partido así, creo que va a ser impresionante. De inicio ya 3.500 personas, casi nada. 3.500 personas, también debéis que ha vingut un número grande de seguidores de la Unión Esportiva Castellonense y Enric, porque estem así, intentando ubicarnos de la mejor forma posible. Eres un tan colocando. Marcos, tú eres nuestro corresponsal con la afición. Está el de camp, Marcos. Todavía está lesionado el otro día. Todavía está lesionado el otro día. Bueno, estem a expenses de que isquen els jugadors al terreny de joc. El que sí que podem assegurar-los ja és el 11 titular del nostre, del Club de Futbol Gandia. En la porteria, ja el habitual en els últims partits, Cata farà les funcions de porter. En la defensa, Ayoce per la banda dreta, per l'esquerra David Saugar i al centre de la saga, Mayol i Malón. Per davant d'ells, com sempre, Òscar Bertó, junta Nico Schaffer, que torna a la titularitat. Per la banda esquerra, a priori, estarà Salva Martí, per la dreta estarà Alvarito. I en punta, davant de tot, Guerrero i Mauro Melo. Són els dos jugadors escollits per Adrià Fernández avui per a intentar assegurar aquesta faceta golejadora que junta Salva Martí i a Álvaro i també en aquesta mitja punta de Nico Schaffer i en la zona de darrere amb Òscar Bertó, bueno, segur que fan les meravelles. Per cert, que avui, a part de la gran corporació municipal que ens acompanya on ningú volia perdre's, també està en el camp, per una banda, el director general d'Esports de la Generalitat Valenciana i també el president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, Salva Gomar, que tampoc volia perdre's este ambient, no volia perdre's un partidàs com el d'avui. Tenim ganes, no? Tenim moltes ganes. Hombre, yo creo que si le pedíamos a la afición que respondiera, yo creo que más claro agua, ¿verdad? Ha respondido, pero con creces, ¿no? Sí, sí, y además es que el colorido que le está dando un fondo y otro, todos de azul, muchos niños de la Academia del Gandía, y después esa esquina donde están los del castellonense, Raúl, eso habla de fútbol, ¿eh? Sí, sí, no, esto es el típico partido de promoción, típico partido de liguilla que se espera, ¿no? Que se espera en un campo que se llene, que el ambiente sea este, que las dos aficiones estén animando sin parar, yo creo que va a ser, bueno, va a ser histórico, ¿no? Ojalá que lo podamos repetir alguna vez más, ¿verdad? Sí, sí, ojalá. Y además es que pienso que eso es el principio de algo muy bonito. Pase o no el Gandía, estas tardes son las que hacen afición. Tanto niño hace que esto siga, que el sentimiento continúe. Y bueno, leía hoy a Berna, que es una de las personas de prensa del Gandía en Twitter, leía que decía, pues básicamente, que los últimos 10 años del Gandía han sido muy complicados y que gracias a la gente que no ha dejado caer al club, hoy estamos aquí. Y es verdad, la llegada del grupo Parry es un evidente empujón para la entidad, pero jugadores como Ximo, por ejemplo, que estaban en el ascenso de Primera Regional,
o toda la gente que estuvo en segunda regional cuando el equipo lo necesitaba, cuando estaban a punto de desaparecer y no lo hizo gracias a ellos, esto también va por ellos. Sí, sí, ellos fueron los que empezaron que esto esté aquí. Si no hubiera sido por ellos, probablemente hoy no sería esto. Correcto. Esa es la realidad. Y el rival, bueno, de mucha enjundia el rival, ¿eh? El castellonense lleva muchas. Ahora tiren una traca al seguidor del Club de Fútbol Gandía, el seguidor de la parte del Tifo, ha sido impresionante. Y bueno, Bella, castellonense al final es un club que porta 6 de las últimas 7 temporadas en promoción, eso no es casualidad. Va a agafar Iñaki la temporada pasada, a mitad de temporada, el equipo. Es un equipo que siempre ha tenido un club que siempre ha tenido muy poca paciencia en los entrenadores. Y en Iñaki, por ser una figura clave en el club, ya que era el director esportivo, sembra que sí que l'han tingut. En Guany sembra més debilitat que mai, però a pesar d'això, així està. En una eliminatòria que de moment va per davant. Que va començar com a delegat, sí, bona part de ser jugador, no? Però dic en les banquetes, com a delegat, va passar a segon entrenador i finalment, com bé deies, a mitjans de la temporada passada es va encarregar d'una banqueta en la que va aconseguir guanyar la Lliga, sí, i no va aconseguir l'ascens la temporada passada. Eixa... I esperem les coses com són, que estem tampoc. Eixa és la història de mai acabar del castellonense. Pot passar avui, no diguem que no, però bueno, a priori continua sent el favorit el Gandia per moltes coses, entre altres, perquè avui dels 3.500 probablement 3.200 o 3.300 persones vulguin que guanyi el Gandia. Probablement, sí. Sí. Jesús, bona tarda. Sí. Hola, què tal? Buenas tardes. Yo lo que voy a parar un poco de fútbol ya, porque ya parlaré del ambiente, del estranque, después y de mí. ¿Y del fútbol qué? Y del fútbol, Steve Echen, que la alineación ahora Matisse Ketra o Adrián Fernández no te resaboren de la semana pasada. Nos suena más, ¿verdad? Sí. Nos suena un poquito más, yo creo. Que ha de marcar y bueno, ha pasado por colocar. Entonces, en el lateral, que es un jugador que es. Mauro y Guerrero Dal. Álvaro ha vuelto también, claro. Torna Nico Schaffer. La alineación de la semana pasada era una alineación más para mantener el resultado, pensé yo. Para ese campo también. No le vais a ir más a ver de lo que van Bore. No va a acabar bé perquè vam acabar en 2 jugadors menys, però avui, pues bueno, avui trau un equip més reconegut, com diu Raúl. Sí, sí. No? Marcos, tu mencionaves també la setmana passada al conèixer les alineacions que el sorprenia, no? Com bé estem dient, Marcos, esta també la coneixes un poquet més, no? El sona més que la de la setmana passada. Sí, lo que necesitamos hoy es pólvora y ha traído toda la artillería, ¿no? Yo creo que es lo que toca hoy, un partido que tienes que ir a buscar el gol y bueno, yo creo que el primer minuto yo imagino que será en balón directo a la olla, buscar ahí la presión, 2 jugadores, 2 rebots y que la afición se enganche y a partir de ahí... A decir bueno, aquí estamos, ¿eh? Ah, sí. Eso es. Pero tengamos en cuenta una cosa y es que el Gandía que ha de hacer es intentar no encaixar cada gol. No, claro. Con Marco en gol castellonense la cosa... Se te complica mucho, correcto. Pero yo, ya todo repetir, yo creo que el primer minuto será de balón más directo, buscar segons jugadors, clavar el balón dins l'àrea y a veure qué puede pasar, 2 ulls y que la afició s'enganxi y a partir de ahí pues bueno, ya todo anirá tranquilizándose, pero los primeros minutos yo creo que son claves para crear ambiente. Es que, pel que dia Jesús, yo creo que la mostra més significativa de que Adrià Ferrandis, a pesar d'anar pel partit, està intentant resguardar-se un poc darrere, és que ha tret probablement els dos defenses més contundents que té. De centrals, vull dir, Ivan Malone estava jugant de lateral prou partits i avui que tocava jugar-se les castanyoles, no? Ja és central i a comandar l'equip des d'ahir. O sigui que molt ofensiva l'alineació, sí que és veritat. La qualitat de Nico i de Mauro està ahí, per exemple. En el middle camp col·loca a Bertó per davant de la defensa per equilibrar un poquet, però li dona més llibertat, sí, a Nico, no? Pensa que li donarà un poc més llibertat a Nico. I sí. Ahí, aquest triangle que veiem ahí entre dos centrals i Bertó ha de ser un poc el que equilibre defensivament l'equip. I arranca el partit en el Guillermo Laue. A la seua dreta tenen el Club de Futbol Gandia de Blanquiblau, com és habitual, i a la seua esquerra dels seus televisors, el conjunt blanquinegre, la Unió Esportiva Castelló. Castellonense. Gol! Intentava ja. Ha fallat Guerrero. És inexplicable perquè Guerrero no estava fora de joc. I crec que l'ha confós. Por eso Mauro se lo deja. Perfecto, porque Mauro l'ha visto claríssimo que él estaba metido. Sí, sí. No sabem, más sabe que es el que ha passat.
No sabes, porque ha sigut una auténtica locura. Es que... Sí. Una cosa que no te vas a perder y la otra que la tiren fuera. Claro, sí. Completamente a portería huida. El porter incluso la dejaba pasar también. Yo creo que pensándose que era fuera de choc. Yo creo que todos pensaban que era fuera de choc. Sí. Ha sigut una auténtica sorpresa. Però que no has de desaprofitar. Si piten fora de xapo, ja la pitaran, no? Pues, tú métela, lo que te dice toda la vida, claro. ¿Verdad? Tú métela y luego ya vemos claro. Qué es lo que pasa. Pues esa jugada cambiaba la eliminatòria per complet. Sí, per complet, perquè començaves un partit nou. Sí, i en el minuto uno. Però bueno, estem com estàvem, 0-0 al marcador, a pesar d'eixa oportunitat o cosa estranya que hem vist en el terreny de xoc. Recordar-los, bueno, que en el per part del castellonense está Cris a la portería, Ramsés, Sánchez, Bonet, Jesús, el mític vaquero, Ferran, Tali, que va a ser el golejador de la nada, Santi, Óscar y Brian. Son els 11 jugadors. Qué bien, Álvaro. Mira, ¡oh! Álvaro. La madre. Mauro se ha quedat, Mauro Melo se ha quedat el Esportes. Una vegada més de anotar el primer gol per al Club de Futbol Gandia. Sí, del castellonense. Parlaven del castellonense, segona ocasió clara per al Gandia, molt pront estan arribant, bona senyal. Del castellonense el perill, el veterà Àlex Vaquero, que bueno, és un jugador que la temporada passada estava en segona B en el Yeclano i en el grup tercer fa dos temporades, en el grup de tercera de Murcia fa dos temporades va fer 20 gols, 6 sol, a pesar de jugar en el mig de camp. Òscar Moreno, que va ser un jugador molt important per Adrián Ferrandis en Buñol. I, perdoneu, que atacava el Gandia. I Tali, per suposar, Tali, un xic que ha fet prova en equips de primera divisió de països europeus, que és molt bon delanter, és aixina, estava en el grup del Gandia, en el Xàbia, i que, per suposar, porta molt de perill. Eixes són les tres grans alternatives en atac per al castellonense, a part d'una defensa molt veterana i molt segura. El castellonense el que farà serà buscar una contra, perquè està claríssim 5-4-1, sí, al rival i ja està. El Gandia juga un 3-4-3 en atac i m'imagino que en defensa pues, clavaran 5 rere i esperar-la. Pero qué bien había metido Álvaro el cuerpo para hacerse con la posición del balón, con el sitio. El Gandia, o sea, está muy cómodo y esas cosas son las que lo muestran, Raúl. Nico Schaffer intentant jugar en Ayoce, que intentava arribar a la línia de fons. Finalment serà porteria per a Cristian, el porter de la Unió Esportiva Castellonense. Castellonense lo que voldrà és aguantar un poquet este vendaval. Sí, este reón. Este això és un riesgo, eh? Això és un riesgo grandíssim. Sí, que valors llargs, dos jugadors que ha ficat el cos, han guanyat la cena. I que tampoc està fent-ho massa bé. Jo crec que Iñaki va veure el partit que van jugar allà, el partit de nada, evidentment, i va veure que era molt valors llargs, col·loca tres centrals per a defendre els valors llargs, però bueno, però és la seva jugada. Però estàs defendent l'àrea. No, està defendent l'àrea. Claro, és que llevábamos tres minuts i llevan dos claríssimes de gol. És que senyal de que no ho estan fent massa bé. La mateixa. Ara mateixa l'eliminatòria està a favor del castellonense, això és innegable, però aquests primers minuts, sens dubte, poden clavar por en el cos del conjunt de la Ribera i el Gandia, de moment, molt arriscat, molt clarament volcat a l'atac. Jo penso que l'estratègia és clara, aprofitar els primers minuts per empatar l'eliminatòria, i a partir d'ahí veure el que va passant. El que, i a mi el que ha apuntat Marcos i me sembla molt important, perdó, Jesús, no vaig a donar-li mèrits a Marcos si no se'ls guanya. Perquè ho ha dit Jesús. Que treballi. Exacte. Me'n vaig. Ho ha dit Jesús, però és molt important la porteria 0-8 del Club de Futbol Gandia, perquè anotar 3 gols al castellonense és molt difícil. Importantíssim. Molt complicat. I per tant, bueno, pues, eixa bona defensa, que al cap i a la fi també és una senya d'identitat, ho hem dit durant tota la temporada del Club de Futbol Gandia, avui ha de valdre més que mai per a demostrar per què estan així. Recorden, 1-0 l'anada amb moltíssima polèmica que va provocar les expulsions d'un Císcar que es va fitxar expressament per a la fase, la promoció. Para esto. I que avui es perdrà el partit
pero que en el cas d'arribar a la final, en la final sí que podria estar, perquè sols li han posat un partit. Jo, el 5 que vèiem abans no és massa definit, no. Perquè l'eixida de valor col·loquen 4 darrere, el que passa és que un de mitjos centres es col·loca molt clavat, molt per davant de la defensa. En tota situació defensiva sí que pràcticament són 3 centrals. En defensa. Sí, però en defensa se repleguen molt tancats. Sí. Després el pivot es tira una mica per davant i... Però mantindre... Però cuidadito ahí, que estava Jesús intentant també fer de les seues el número 8, el jugador número 8 del castellonense. Però fer un canvi, vosaltres que sou entrenadors i sabeu d'això, un canvi constant de formació en atac i en defensa durant 90 minuts és impossible. No, l'únic que el balanç defensiu el fa al mig centre. Pràcticament és un 4-1-4-1 i ixe, el 5 Bonet és el que fa un poc el balanç. Pablo és el que se mete, claro. Quan el valor ja... Además, él està molt acostumbrat a jugar en esa posició, ja juego conmigo també en Ontinyent, lo conozco muchísimos años y hace muy bien esa función de apretar cuando tiene que apretar, de meterse entre los dos, correcto. A él se siente cómodo ahí. Entonces sí que de formació d'Ixida és un 4-1-4-1, però que... En balón largo se mete claríssimo para que da igual el central que vaya, para que siempre uno vaya a balón y el otro cubra, correcte, esa es la idea. Correcte. Bueno, pues esa es la formació i l'estratègia que ha escollit Iñaki Rodríguez, el tècnic, Iñaki González, perdón, el tècnic de la Unió Esportiva Castellonense, que de segur... no anava a dir que no se ho esperava, perquè cert és que la comidilla de com anava a estar el camp se sabia des d'inici de setmana, bueno, des que van decidir canviar els preus dels abonaments i de les entrades, però que de segur que no haurà viscut una situació com esta a la banqueta en este any i mig que porta. Seguro que a la banqueta de... Però seguríssim que no ho ha viscut. Bueno, ni ell ni nosaltres. No. Ni nosaltres, evidentment. Que yo creo que muy acertado por el club lo que ha conseguido, ¿no? Sí. Porque al final yo creo que esto merece la pena, ¿eh? Sí, totalmente. I és que els preus que s'havien posat d'inici, aquests 10 euros d'entrada i 5 per abonats i socis, era un a priori mig pacte que s'havia arribat junt al castellonense, que són els preus que va posar el castellonense allà a Castelló de la Ribera. Clar, quan es va veure la situació incomodíssima, tant dels aficionats com del propi castellonense, que estava financiant les entrades als seus propis aficionats, claro, el Club de Futbol Gandia va dir no, això no pot ser, el que no pot ser és que vinga més gent de Castelló de la Ribera que de Gandia. Claro. Que no n'hi ha pocs, no n'hi ha pocs. No, allí en el córner on va sacar ara... Fíjate la cantidad de gente que ha venido de ellos. Sí, son muchos. És una localitat que està relativament prop i, per tant, la gent se desplaça en comoditat, en 40 minuts, en 30 minuts, estàs així. Sí, en línia tenia el castellonense... Sí, però això en les situacions... Sí, sí, en esta situació concreta, sí. En moments puntuals, de valors parats i tal, sí, es col·loquen ahí i es repleguen i n'hi haurà vegades que defendran tots dins l'àrea. Sí. Bona senyal serà això també, no, Jesús? Per cert, que no ho hem dit, però ja tenim els primers classificats per a la final. El conjunt filial de la Nucía és ja un dels finalistes. Sí, estarà en quart de Poblet el proper cap de setmana. Estàvem parlant amb Quico, que estava per així, i bueno, i està doblement satisfet perquè el primer equip... Vaya año llevan, también. És que la segunda vuelta de la Nucía ha sido una autèntica barbaridad. Pràcticament perfecte. Solo falló contra el Gandia, diria jo. Atenció. Bueno, cuidado ahí, Guerrero, per la banda dreta, centrant per a Mauro Melo. Rebutjava la defensa, rebutjava Sánchez, el esfèric, però té una nova oportunitat dels blanquiblaus. Òscar Bertó, jugant amb David Saugar. Saugar recorregant-se la banda per a Salva Martí intentant combinar amb Guerrero una vegada més, que estava molt ben cobert per la defensa blanquinegra. Així tot, Òscar Bertó sempre donant aquest equilibri i aquest punt d'intel·ligència al Club de Futbol Gandia. I el Guillermo Lagüe que anima, el Guillermo Lagüe que no calla. Valo parar, Nico Chávez, importantíssim ara. Sí, la clau pot passar també per aquesta pressió alta. A la vegada que despeja el castellonense una centrada del Gandia, de seguida en tenen en dos o tres del Gandia i damunt, i ara ha provocat aquesta pressió, ha sigut la que ha provocat la falta d'Àlex Vaquero. Molt important també això. I després de lo corregut la setmana passada al Castelló de la Ribera, els ulls de molts aficionats avui també estan posats, malauradament, en... La porteria. Vicente Quiles García, que és l'àrbitre titular d'este partit,
perquè ja saben tot el lío que va haver la setmana passada, bueno, el Michi gol en claríssim fora de joc, encara deien que podia ser una segona jugada. A mi em sembla impensable que fos una segona jugada, perquè és una doble parada de Cata, bueno, no doble parada, una doble intervenció de Cata, que també hem de dir que va ser molt desastrosa, sols en aquest cas, no? Però va ser prou desastrosa. Però aquesta doble intervenció no crec que pugui habilitar com a segona jugada a un jugador que estava a 3 metres de la defensa. Sí, la veritat és que molt, molt controvertida. Ni ells mateixa saben si la situació és... Ja... És que en el, muy rara, en el reglament, tal com estava avui dia, ja han vist casos com el d'Eri García, claro, com el d'ahir mateixament en la final de la Champions. Sí, que el que pita el primer, correcte. Sí, el que pita, i després n'hi ha un altre que no sap si el pas és del defensa. Bueno, el pacte ixe que havien fet antes del partit de no parlar del partit de la Champions, en què queda? Jo no l'havia sentit. Jo tampoc. Ja, a mí no me interesa, no me interesa. A mí no. Ese partido no era más. A mí no me ya ha pasado, eso ya ha pasado. De hecho, estaba sopando en un amigo y ni el Bayboard. O sea, ¿Iba a guanyar? No sé. Sembla que Nico está participativo. Al final también juega contra un ex-equip seu. Un de los grandes protagonistas de las últimas temporadas al castellonense. Tensió. Y está intentando muchísimo el 10 del Club de Fútbol Gandía. Bueno, jugant amb Òscar, que s'esbara amb el baló, se repica d'aquella forma, i a Jose se tira. Si analitzem tots els resultats del Gandia a casa, molt poquets resultats el deixarien fora de l'eliminatòria. No, el Gandia, esta temporada... Ostres, pues estic tirant de memòria, però jo crec que no ha perdut. Jo crec que algun empat... Empat, sí, ha tingut algun, ¿verdad? Entonces sí que el deixaria fora, algun 1-1, si no recordo mal. Contra la Font, puede ser. Contra la Font empató. Correcto. Eixe bueno, resultat el deixaria fora. Perdió en casa contra el Tavernes en la Copa, però no en Liga. Correcto, però no en Liga. Però n'hi ha molts pocs resultats que el deixarien fora. Però, clar, no està jugant contra els mateixos equips. Eso es. Bueno, mentira, mira, clar, és que com era el primer partit en casa, el primer partit el va perdre, 0-3 contra el Pedreguer. Ah, correcto. El primer. Estava todavía... Sí, aún estaba Lauro Techeira, que, por cierto, es nuevo entrenador del Calpe. N'hi han dos o tres partits o que dos o tres resultats al llarg de la temporada que el deixarien fora. La resta de resultats li serien favorables al Gandia. He pegat un pot estrany ahir a Cata al baló. Estic... Atenció a l'atac del castellonense. Òscar, jugador de moltíssima qualitat, eh? Pues ara no ho ha demostrat. Espero que parle jo, sempre passa, no? I no passa nada. Que siga així, que no tenemos... Ara mateix és de Madrid, ell estava en la cantera del Getafe i el va fitxar el Llevant per a la seua pedrera. I d'ahí s'ha mogut molt pel futbol valencià, ha arribat a jugar en tercera, entre altres jocs al Cullera, que per cert acaba de pujar a preferent. I s'ha estabilitzat en la preferent valenciana, primer en el Buñol i ara, per supostat, en el castellonense. Cuidado ese balón. Bueno, cuidadito, precisament. Òscar és el que rep el baló en la banda esquerra, intenta fer la internada a Mayoce, centra el baló, però finalment serà... Porta. Reclamé penal, però toca baló molt clarament. Hi ha que tindre cuidado a l'eixida de baló, que l'eixida de baló, si no la tens clara, te roben el baló en el teu camp o en tres quarts de camp. I ellos van, de verdad, cuando van ahí no van... Bonet ha fet molt bé el pressing ahí a Òscar i ha recuperat un baló en una posició compromesa. Menos mal que Mayoce és un futbolista que defensivament, ofensivament arriba, però defensivament els conceptes defensius prou bons ja està ben col·locat, i el quita. Molt bé, Mauro. Mauro jugant a Guerrero, però estava la jugada invalidada per el linier d'enfront. Estava mirant tots els resultats del Gandia, del Club de Futbol Gandia a casa, i llevat d'aquest 0-3 de la segona jornada, primer partit en el Guillermo Lagüe, és l'única derrota en Lliga de tota la temporada, el 0-3. Després, evidentment, sí que ha hagut diversos empats contra el Contestano, contra la Font, que mencionàvem, però la gran majoria de partits són victòries del conjunt blanc i blau a casa i això fa il·lusionar també en aquesta possible eliminatòria. És una dada que estadísticament és l'únic valor que té, perquè realment no està jugant contra el mateix equip, per tant, castellonense no té res a veure en els altres equips. Ni estàs jugant del mateix, ni la intensitat del partit del mateix, ni el nerviosisme és el mateix. No, ni moltíssim menys. Una cosa que avui no hem vist i sí vam veure en Castelló de la Ribera és imprecisions portades pel nerviosisme als primers minuts o en gran part de la primera meitat, vull dir, els primers 20 minuts,
moltes imprecisions degudes pel nerviosisme. Avui sembla que no tant per part del Club de Futbol Gandia. Jo el que estic veient molt diferent del partit d'allà és que tant Ayoce com Saugar, que són dos laterals, estan arribant a tres quarts de camp i s'entran valors de deixa posició. Inclús allí va jugar, si no recordo, Malón en un lateral, sí, i Saugar era en l'altre, però no van passar pràcticament de mig camp. És dir, no, estaven més en posicions defensives que avui, no? Que evidentment necessiten marcar i estan més amunt. No serà valor per al Club de Futbol Gandia, Mayol, que ràpidament trau, s'oblida de la norma no escrita de que sempre trauen els laterals, a dir, no, anem ràpid. I Mayol no vol perdre ni un sol minut perquè sap de la importància d'este partit. És Ayoce, que com bé deia, puja a tres quarts de camp, jugant amb Álvaro, Alvarito, que intenta refer-se, que se'n va molt bé, del seu parell, que s'entra directament a les mans de Cris, directament a les mans del porter de la Unió Esportiva Castellonense. No, es lo que estaba diciendo las mister. Fíjate dónde recibe a Ayoce, prácticamente en tres cuartos, sí, que es lo que debería recibir un interior y recibe el lateral. Es que eso ya le da muchísima salida al equipo. Lo cual quiere decir que el interior está por delante. Claro, por delante, claro. Tienes a todo el equipo prácticamente en el campo de rival. Reclamaba un call, sí, en sí. Malón. Bueno, ahora comienza también el juego de ellos. En este sentido, este claro. Equipo sabe trabajar muy bien esto, sabe lo que hace, parar el partido. Y ahí donde no tenemos que entrar para nada en ese juego. No, en absoluto, final, porque no hemos favorito para red. La veteranía está ahí y el castellonense de eso justamente va muy sobrado. sap algo de veteranía. Sí, sí. Algo con ellos. Que de momento sí que es verdad, muy más ruidosa la zona aquella de aficionados del castellonense que el fons del Gandía. Sembla que estan ahí esperant a que passi algo per a cantar. Expectants, efectivament. La veritat és que ho veiem i l'entrada és espectacular. És molt bonic. És impressionant. No ho he vist mai així, eh? És molt bonic. És impressionant. Precisament volia preguntar-vos. Marcos, estic segur que sí que ho ha viscut en alguna de les fases d'ascens que ha disputat el camp. No sé si igual, però semblant, Marcos. Pues el digo una cosa, Matros el any del 2000 que van jugar la promoció, sí, per a pujar a segona, una de les claus de no aconseguir aquest ascens va ser el partit contra el Ferrol en casa, perquè esperàvem l'entrar, pues dir que a millor com avui, sí, i no estava, I recordo... ahir mos va pegar un baixo a tots i jo crec que ahir sin embargo... va perdre ese punt que necessitàvem. Sin embargo, allà en Amalata, recorde, Marcos, en Ferrol, el camp allà era un espectacle. Sí, allà era un espectacle. Jo vaig estar presenciant aquest partit i només anar a l'estadi ja veus que la gent estava... i va haver un ambient espectacular. Recorde, no?, aquella promoció que va començar a perdre's, ja no per l'afició que també, però precisament als despatxos, és a dir, uns preus abusius van provocar que l'entrada fora pues prou roïn. I és un poc el que semblava i la crítica que hi havia a principi de setmana. D'ahir també, intel·ligentment, s'ha corregit i tenim l'entrada. Sí, és el gran acert, no? Jo crec que ha sigut interessant esplenar el camp i oblidar-se de recaudar 2.000 o 3.000 euros. I al final això no te va salvar ni de ric ni de pobre. Per tant, tu plena el camp, que el benefici és molt major a l'econòmic. És que és probable que la majoria, pot ser Ivan Malón, però de la resta de jugadors del Gandia, és probable que ningú hagi jugat en un aforament tan gran. Malón Schaffer, a lo millor... Pot ser, sí. I poc més. I poc més, la veritat. Sí, no muchos más. I poc més. Atenció. Álvaro pel centre, intentant la internada, però estava molt atent Bonet per a tallar ràpidament aquesta possible jugada de perill del Club de Futbol Gandia. Bon. Ràpidament, amb Nico Schaffer, que reclamava falta, no li piten res, i Bonet, bueno, que qualitat Bonet té. Bonet és una peça clau en aquest equip. Bonet és una peça, i més en la posició que ocupa, és una peça clau en conforme està confeccionat aquest equip i plantat en el camp. No? Bueno, veurem com evoluciona aquest partit en el que portem ja pràcticament 20 minuts d'encontre, 20 minuts de partit. Mira la velocitat bien, Ayoce, que reclama falta. Falta molt perillosa per al Gandia, molt ben provocada i hauria de ser groga, perquè enfilava l'àrea. Precisament, s'ha fet una carrera ara mateixa de 50 metres Malón per a reclamar-li, entre altres coses, aquesta possible targeta groga. Això és el que té Ayoce en diferència. Claro. El que està provocant que pugin el lateral, jugar tres rere i tres en punta,
concentren molt a la defensa. Els laterals tenen que tancar per defendre aquests tres puntes i deixen molt d'espai als laterals que s'incorporen molt a l'atac, no? I és la gran avantatge que està tenint el Gandia, no? La incorporació dels dos laterals, aprofitant que els laterals, per vulguis o no, tenen que tancar i tenen que ajudar a centrar-se, a defendre aquests tres puntes. I són dos jugadors ofensius que tiren molt per amunt i la veritat que es ve molt bé. Bueno, pues estem ahí, inicia falta, estan posicionats Nico Schaffer i Mauro Melo. Perillosa la falta, ojo. Intentava botar a Guerrero, però estava molt allunyat. Baló per a Salva Martí, la fletxa de Rótova, que centra el baló directament per a la defensa del castellonense. Rep Álvaro, que ha posat perfectament el cos per a provocar la falta. Aquesta sí que és molt, molt perillosa. Nico Schaffer, ja sabem del perill que té, no serà la primera, ni la segona, ni la tercera que anota des d'ahí. I estic segur que serà ell el que ho intentarà. Sí. Té tota la pinta, ja ha demanat el baló. Sí. No se ho pensa, no. Y ningún derechista, también es de verdad. Ya ha tenido una aquí por la parte derecha, sí, que es verdad que no la salió muy bien, demasiado desviada, también un poquito más lejos. Pero esa posición ya encima centrada… Bueno, la té Malón, ahí Mayol, perdoneu, que també xuta molt bé el baló para… Sí. Però jo apostaria… Ara sí, ara jo apostaria, ja la toca a Nico. Si tinguera que apostar… Jo també apostaria a Nico. Anima el Guillermo Laue. Aplaudiments a l'unison, estes 3.500 persones lluitant i donant-li forces a Nico Schaffer per a que siga ell el que intenti anotar des d'esta posició pràcticament perfecta per al seu llançament. És que sent de la proximitat de la barrera sí que sembla que està... Parece verdad, de verdad. Ni 5 metros. Yo creo que nadie piensa que está a lo que toca. No. Intenta el rebuig per a Òscar Bertó, que llança moral. Sí, pitó falta d'Ivan Malón. Sí. Sí. Pitó falta d'Ivan Malón. De veritat, pense que la barrera... Estava molt prop, Sí. Molt cerquita, la veritat. Dava la sensació des d'aquí, ¿verdad? Sí. Molt, molt prop i estrany. L'àrbitre, per no pitar, per no tornar a comptar, pita i trau ràpid. Sí, no quiero saber nada. Sí, sí. No me compliquen la vida. Arriba i saca. Si se pone en juego, se levanta. Parlament dels laterals del Gandia, les últimes jugades, el Gandia està volcant molt més el joc per la dreta i a Jofe sí que està molt més participatiu en atac. Saugar sembla que sempre es queda més tancat. És que Saugar és un lateral que no dobla moltes vegades per fora, que sempre s'incorpora per dins. Entonces, claro, dins, com comentava abans Marcos, n'hi ha més concentració de gent. I el que té més espai és a Jofe, com ara mateix, per exemple, que busca un poquet. I és Álvaro el que ho intenta, el que es fa la seva pròpia jugada, combina amb Mauro Melo, però finalment és una autopassada. Déjala seguir, déjala seguir. Es como la misma jugada que antes, déjala seguir. Ya levanta, claro. La bandera no sé por qué. No. También nerviosirme en el río arbitral. Hombre, saben lo que pasó allí, lo saben, seguro. Sí. Es que... Trio arbitral compuesto, como deien, per Vicente Quiles como árbitro principal, Asier Romero y Aaron García como líneas. Reclama la afició. Sí, és que un jugador de l'equip... Salva Martí se n'anava a cara a porta, el baló estava fora, evidentment, sí, però s'ha alçat uno de la banqueta. Sí, i l'ha tocat, cogió el baló. S'ha alçat uno de la banqueta a tallar la jugada quan estava el baló. El baló estava... Això hauria de ser targeta, no? Però això és on no té que entrar el Gandia. Targeta grava hauria de traure-li. Tornem el baló i a jugar. És cert que el baló estava fora, però bueno, però no té per què entrar. Sobra, correcte, sobra. Però ahí el Gandia és on no té que entrar. De moment no té que entrar ahí. Quan faig el gol i els altres tinguen el nervi, és quan pot ser que ha d'entrar aquest estil de futbol. I seguim immersos en esta tornada de les semifinals en rigorós directe en Telesafor, la televisió, ja saben, oficial de l'esport. Bueno. Jo no sé què reclamen. No ho sé, perquè Salva corteja el baló i el baló li pega al jugador. No té ni cap ni res. De fet, jo no sé, igual li serà una repetició i em fa quedar mal, però crec que no li pega ni a la cara. No, jo crec que no. Jo juraria que l'ha pegat hasta por ahí por la espalda más tiempo. Sí, al final el que tiene que tener claro esto es el que va de amarillo. Claro, es el colegiado, es el que se tiene que encargar de eso. Está reclamándole Guerrero y ahora va Malón también a hablarle del tiempo. Está Ferran también, que es perro viejo, perdón, y ahí están debatiendo sobre el tiempo. Sí que es verdad, pues eso, Raúl, que tú lo sabrás más esto que yo.
aquí arañar segundos en un playoff es… Hombre, y que saben cómo va el partido, que saben lo que se juegan, saben lo que… Pero este viene el minuto 24. Aquí cada uno va a jugar sus armas desde sí, pero, paras, un poquito, paras un poquito el ritmo que el castellonense ahora mismo se ve que está siendo perjudicado en el sentido que el Gandía está bastante mejor. Sí, sí. Entonces, está parando un poquito el… Ellos juegan sus cartas, está claro. Para eso es el árbitro el que tiene que mover. El árbitro que tiene el rey H para, pero bueno, Mai es descontado no, total. No, lo que pasa es que ya el ritmo, claro. Pues, desde las dos ocasiones primeras, pues, el Gandia no ha tornado a crear una ocasión tan clara. Sí, tienes el dominio del juego, pero ya un poco se ha calmado, ¿no? Esa presión inicial. Entonces, bueno, pues ellos continúen el seu joc, pedretens, cualquier jugada que puguen arañar, pues bueno, pues talles el ritme, agarren tot xaire i no agarres mai, no, d'entrar en ritme. Estava ahí intercanviant opinions Vaquero i Adrià Fernández també. Sembla que amablement. Va, això sembla. Però no perquè, tenim a saber perquè... perquè dona vot en neutral, no? És que realment l'últim en tocar-la sí que ha sigut el castellonense, ha sigut el colp. Sí, però el valor així fora, li traguen de banda. No, és que era més senzill això. Banda i a seguir. Bueno, pues sembla que Bonet es recupera. I ahí va Saugar, llançament llarg per a que la replegue. Finalment el castellonense és Santi. Ahí passa de tot, ahí passa de tot. Està l'ambient molt calent. Corre. El árbitre Mauro Melo, que també reclama, tot el món en peu. La jugada és un poc fosca perquè ha hagut ahir un intercanvi de paraules i d'espentons entre jugadors del Club de Futbol Gandia i de la Unió Esportiva Castellonense. Això no beneficia a Chens o Gandia, Chens. No, perquè és el que hemos estado hablando. Se para, se calienta el ambiente, cualquier... Esto no nos beneficia para nada. Con la tontería llevamos 3 minutos sin fútbol. Claro, sin hacer nada. I ahí es veu com Salva Martí es lleva de damunt a Santi, crec que és. També aparta a Ramsés. Viene el central y no sé a quién ha querido coger, que también... Ramsés en la ida ya va a tindre algún problema que altre en el Gandia. Sembla que n'hi ha hagut alguna tarjeta perquè l'àrbit estava... Sí, sí, la saqueta al central, saca tarjeta. A Mayol, la Salva Martí. En Curtet, Mayol, que repliega el baló de Salva Martí, que s'entra al central precisament perquè el baló acabi rebutjat per a Nico Schaffer. I ara ha d'aprofitar el Gandia, que no està Bonet en el camp, i Bonet equilibra aquestes situacions i podia... Ojo! Bueno, molt bé, ahir Álvaro, que reclamava també joc perillós. Ixe peu excessivament alçat. I serà valor per al castellonense, per cert, una pancarta animant a Alvarito, eh? Valor per a veure. A ser la mostro, le dice. Marcos, ara que parem, salutacions de Rafa Almiñana. Van parlar per així. Eres internacional, eh? Sí, sí. Bueno, ara lo importante es... Jo crec que hi ha que intentar tornar a agarrar ritme, no? Sí. Els primers minuts hem estat molt bé, després en les interrupcions... Bueno, ells al final fan el seu joc, saben que han de defendre aquest gol, i molt desparat, això fa que el Gandia baixi el ritme, no acabes d'enganxar-te, i bueno, doncs hem de tornar a... a clavar aquesta pressió dalt, tornar a clavar valors ahir dins i a veure si podem aconseguir un gol abans del descans, que crec que seria importantíssim. Seria clau anotar abans del descans. Sí, l'avantatge és que estem mantenint prou allunyats de la nostra porteria al castellonense, no ha tingut pràcticament ninguna ocasió, per tant, això és positiu. Qué bonita esa imagen en un partido cuando está todo el mundo ahí escuchando y todo el mundo... Esa imagen solo se suele vivir en los descansos de las prórrogas. Finales, ¿verdad? ¿No? Algo así tacto. Raro, ¿verdad? De cuando... Ahora con el... ¿Cooling break? Lo que tú digas. Lo que bien dicho está. La para para veure. Eso aguantarem tots. Bueno, ahí está. Sembla que ya reprenen. Això ho mencionàvem l'altre dia, no? Estarà arreglat el temps que han d'afegir precisament per el paró este
per a refrescar-se el jugador, no? Sí, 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 a més d'aixòs possibles dos minuts que puguen ser, li sumes tot el que s'ha perdut, no, no, si anem hasta el 52 o 53, la primera part. Sí, sí, però ja sí, veràs, ja, com ja, no sé per què, però en la primera part los árbitros suelen descontar menos. Menos. No, que, siempre, es como que, cuenta menos, no, ese tiempo. Claro, es, pero sí, ¿por qué no? Si cuenta igual que la segunda parte, sí, ¿verdad? Sí, completamente. Bueno, recordeu, estàvem mencionant, però per a recordar també a l'aficionat, que en esta eliminatòria els gols fora de casa continuen valent doble, a diferència del que ha passat ja en lligues professionals. Així, en preferent, s'ha mantès encara aquest doble valor dels gols fora de casa i, per tant, per això mencionaven que un gol del castellonense faria que en tinguera que anotar 3 el Club de Futbol Gandia. I való per al conjunt blanc i blau per fora de joc, que traurà ràpidament Mallol. És una cosa, no perquè perjudica el Gandia en aquest cas, però és una cosa que no entendré. Si ja ho han llevat per a totes les competicions professionals, per què per a aquestes no? És algo que no entendré i que, bueno, federació... La explicació que van fer el dia del sorteig des de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana va ser, bàsicament, que la normativa es va escriure en estiu, quan encara es dubtava si anava a llevar-se o no anava a llevar-se a nivell professional, i ells van decidir mantindre-la perquè encara no era segur que en les grans lligues anar a llevar-se. Però pot ser una circular extraordinària, perfectament, com ho fan per a mil coses. Ja, ja, però ells van dir, pues, ja ho tenim, pues, mira, no fem abans, faena. Ja, ja. Va seguir. Categoria... Ojo, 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 ojo. No sé quina categoria, al final crec que, de fet, ha fet una reclamació d'un equip per el tema de que pujaven o baixaven no sé quants equips, sí, i al final són menys, no? No, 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 baixen els mateixos, baixen els mateixos. L'última setmana... Els cinc equips implicats en els descensos van reclamar, però Federació va dir que no. Que el que passa és que el Joventut Barri del Crist ha baixat per ser filial del Recanvis Colón i per això n'hi ha una plaça més. Ah. Bueno, cuidadito ahí, que está, sí, Jesús fent la centrada directament per al cap de Mallol, per a que despeje. I ara és moment de la fletxa de Rótova de Salva Martí. Bueno, piscina, diuen. A veure, si pita, a veure, si pita falta de amonestar. La targeta és obligatòria. Si pita falta de amonestar. No, si no, deixa-la seguir. Una altra cosa és que entenga que no falta. Que s'alçà molt ràpid i ha tornat a arrencar. Jo crec que ja ha dubtat l'àrbit de si la falta o no. Si no, li ha agradat tret. Però si pita la falta, té que amonestar. És groga, precís. Bueno, ahí está Mauro Melo en la frontal del área, intentant també refer-se d'aquest atac del Club de Futbol Gandia. No pot ser, va l'obre finalment per aquí, serà per a Nico Schaffer el que acabe controlant en la banda i va l'opera al castellonense. Bueno, i tema el Club de Futbol Gandia dels primers minuts. Sí, s'ha relaxat un poc aquest ímpetu dels primers minuts. Anem ja pel minut 31. Y eso continúa igual de momento. Estoy nervioso, ¿eh? No paren que es estamos, gol, sí, ¿eh? Estamos... A ver, eso está plantado. Tú estás plantado. Marcos Estrubuy no cobra, ¿eh? Ya le digo yo. Walter, pues estoy disfrutando. Bueno, eso es lo importante. Bueno, y aplaudéis, anima el Guillermo Lagüe. Aplaudéis la afición blanquiblava. Pero intentar animar a seus jugadors. Maló, que s'endarrereix fins a la saga del conjunt dirigit per Adrià Ferrandis. És Malón el que intentava combinar a Mayoce amb... Llàstima. Un esbaró més desafortunat. Sí, tinguem molts problemes els laterals, tancant per dins els tres puntes i sempre tenen les bandes lliures. I estava aprofitant molt bé, sobretot en Mayoce. Sí, ese porque... espai buit que se crea... Claro, y además Álvaro se mete por dentro, que lo hace muy bien, recibe y entonces el lateral ya duda todavía más si meterse por dentro, si quedarse fuera. Y está haciendo que Mayoce tenga todo el rato allí, aquel carril libre para él. La verdad es que sí. Ahí está. Es Malón, amb Bosque Alberto. Òscar Albertó, amb tranquil·litat, amb paciència, amb pausa, posant-li criteri també a este Club de Futbol Gandia, que retrasa fins a Cata el porter, nou porter del conjunt blanquiblau. Una incorporació, recorden, obligada per la lesió de Pablo Coronao. Llarg de Cata directament per a Bonet. Bonet amb Vaquero. Estem ara vivint uns minuts que ens recorden excessivament al partit de Castelló de la Ribera. Sí, estem tornant un poquet a... Ja està arribant el final de la primera part, ningú vol cometre errades, pues estan un poquet buscant el xoc més directe, no? Valors més directes, llavors sí que o algun rechaz o alguna situació que genera alguna ocasió dins de l'àrea. És veritat que ofensivament
hemos bajado bastante, o sea, no tenemos ocasiones tan claras, pero es verdad que lo que es de gol no nos han hecho ninguna ocasión prácticamente, ningún tiro, y eso es positivo también. No, pero el Castellón está haciendo una cosa, y está allá el ritmo. Claro, no, ellos ya lo hemos dicho desde el principio. Ellos, en este sentido, ya te digo yo que tienen muchísimo ganado. Esperemos no tener que acordarnos de esas dos primeras ocasiones. Yo ya sé que recordarme. Sí, porque es que han sido… Segundos, sobre todo la primera es que es sin portero. La de Mauro al final no arribes, pero es que la de Mauro se tira. O sea, es que Mauro encima se tira, claro. Que es lo que tiene que hacer, ¿no? Al xoc anava Santi amb Salva Martí, que li pegava una miradeta i li està deixant algun recadet també, diguent-li cuidadito. Cuidadito, balón para el castellonense, será Ramsés el que pose el esférico en joc. Ramsés que no tiene ningún tipo de presa para atraure ni él ni ningún del castellonense. Avui. Llarg fins a dins de l'àrea para que intente cabotejar cap arrere Tali. Pero será balón finalmente para Cata, el porter del Club de Fútbol Gandía. Rapidísimo para Mayol. Este amb David Saugar, un Saugar que avui està més centrat en les seues característiques defensives, perquè tot el joc ofensiu passa pràcticament per Ayoce i Álvaro. Reclamen la mà i la piten. Parece que el castellonense ahora está apretando un poquito más arriba de la salida de balón, sí. Parecía, ¿no? O ha metido un poquito más… Sí, creo que ha metido un hombre más hacia adelante, sí, ¿no? Porque sí que antes presionaba solo con los dos delanteros, y ahora parece que se acerca alguien más siempre. Ahora tiene a Jesús, a Tali, a Óscar, a Santi… Están todos en esa zona propera a la portería rival. Sí, sí. Y la presión. Si fixes, Jesús enseguida está ya, el número 8, Jesús está ya fent la función de mitja punta y presionant. Sí. Sí, està, si tens a Tali, també a Santi. Està veient que el Gandia pues, està clavant algun valor llarg amb molta comoditat, no? Sí. I la manera d'abordar-ho és pressionar-los un poc més amunt. Encara que aquestes balonades llargues tampoc crec que beneficien el club de futbol Gandia. Però cuidado, que està Guerrero, rapidíssim. I també Cristian de la porteria blanquinegra, serà banda per al conjunt blanquiblau. Estava reclamant la gent de Guerrero que traguera ràpid, però ha tardat massa, inclús en arribar al valor. Sí, però si trobo Guerrero i no n'hi ha ningú per rebre, m'has atrellat. Estava demanant-li a Álvaro, però res. Val la pena esperar. Pot ser més perillós, això. Ayoce directament al cor de l'àrea, valor per aquí, per al castellonense. Despeje i tot el camp del món per davant, per a Cata, amb la tranquil·litat de no tindre gens de pressió. És Mayol. Mayol, que semblava que anava a jugar amb Saugar, però finalment ho farà en llarg per a Mauro Melo. Mauro Melo, que baixa el baló. Control, bueno, quina és pitjor, s'acaba d'emportar de Ramsés. Reclamaven la falta, però diuen que no, que és banda. Banda blanquiblava. Serà Saugar. Però no, finalment Salva Martí, el que trau. Salva intentant jugar, canviant, posant el baló al centre del camp. Òscar Bertó, ahir és una de les peces també fonamentals d'aquest club de futbol Gandia. Uf, cuidado. Molt ben fet esta jugada també entre Òscar i Bonet. Sí, però al castellonès li costa d'eixir de darrere. Sí. Costa molt d'eixir. El camp és molt gran, eh? La clau també està en que Vaquero no està rebent còmode mai. Sempre té a Bertó damunt. Sí. I això al castellonès... Sí. A castellonense li dificulta molt això, que Vaquero no estigui còmode i sempre tinc algú damunt. Necessitem que passi alguna cosa, eh? Sí. Tornar a enganxar-se, necessitem atregar que... Que hi ha un ui o algo para volver a meter también a la afición también, ¿verdad? Això es pitja molt als jugadors, no? Portem molts minuts sense que passi res. És que el partit no té pràcticament ritme. Castellonense està encarregant-se de que no ho tingui. I tot el món aplaudint a l'encarregat d'anar a per l'esfèric. Coses del futbol regional. M'encanta. És Vaquero. Vaquero amb Òscar. Ese és el que no tiene que tocar el balón ahí. Vaquero, ahí donde tenemos que estar siempre encima alguien de él. Molt ben defensat per Ayoce, que rep una xafada de Brian. Guerrero en això sí que pot ser superior. Molt bé. Ahí està, posant-li el cos Guerrero al seu parell, a Ferran.
Es Guerrero el que manté el balón, pero Álvaro, Álvaro que intenta de fer-se. Guerrero, que veu a fet a la perfecció. Álvaro trau la teua qualitat. Intenta anar-se'n també de Ferran. Centra, balón de nou para Guerrero. Es Guerrero el que Álvaro. Juga amb Nico Schaffer. Álvaro, perdó. Amb Nico Schaffer. Nico Schaffer en Saugar. Molt de criteri ahí, Nico, molt bé. Canvia balón de joc. Bon passe. Arriba fins a Mauro. Mauro per a Òscar. Òscar que intentava jugar de nou per a Mauro. Acaba la de nou per a Álvaro. Álvaro llança des de la àrea gran. Jo pense... Però bé, però bé. Hem arribat d'una altra manera. Bueno, hem arribat d'una altra manera, no? Sí, correcto, exactamente. Sí, sí, sí. Llevándola a un sitio y con tranquilidad, que está bien. Yo pensaba que le iba a acabar Nico ahí, ¿eh? Sí. Pensaba que la podía acabar, ¿eh? Pero es verdad que juega muy bien con Álvaro, que también está bien, ¿eh? Álvaro dispara mal, pero bueno, la jugada está bien. Sí, no, no, es perfecta. Comienza per un costat, acaba per un altre, va fer bascular la defensa. No, digo que no. La tenía despegada... Sí que es verdad que es involuntaria, pero... Falta. Sí, esa es falteta. No, no, falta. No es casualidad, no es casualidad que Álvaro y Nico hayan aparegut en la nueva jugada de Perí. La centrada de la ocasión de Mauro, que no ha arribat, ha sido de Álvaro también. Té que centrarse un poco más al Gandía en intentar que el balón arribe a los bons, ¿no? Sí, esa banda dreta de Uri del Gandía no... És totalment diferent del que van viure. Té dos futbolistes. Álvaro té un 1-1 molt bo. Allò aprofita bé els espais que va deixar Álvaro. Per tant, estan volcant més el xoc per aquest costat perquè n'hi ha més espais o estan generant, se lo sé. Sí, la setmana passada estava feta per Maloni i Salva Martí en la dreta. I estava Siscar. Siscar. Té falta Salva Martí, que aparega més en el partit. És un jugador que és molt desequilibrant, és molt vertical i necessitem que aparega també. Li marcava Ramsés, Àlex Vaquero, on ha de posar el baló, a veure si li fa cas. La defensa molt avançada. Molt avançada, sí. És Vaquero jugant, precisament, amb el lateral de la Unió Esportiva Castellonense, que intenta refer-se. Precisament Òscar. Molt bé, ahí Nico Schaffer, que es desfà del perill. Baló per a Bonet. Arriba Mauro. Mauro que ho intenta, però baló finalment per a Cristian. Amb tota la tranquil·litat del món de nou. Baló llarg. Directament fora. Molt llarg. Molt llarg. I serà banda per a Jose, per al Club de Futbol Gandia. Bueno, estem ja en el 46, no? O 40? No, 42. En el 40, que realment és com si fos el 42, marca jo. Sí. Però com dèieu, no crec que arribem al 50 en aquesta primera mitjana. Raro seria. Ho veurem, eh? Tant de bo perquè seria el just. No, sí, per supost, clar. Després, en la banqueta tenim a Michael, que és un futbolista que també ofensivament ens pot aportar molt. És tu ojito derecho, Michael. Francesc, també, està ahí, no? Para que en el moment que veamos que no, dependiendo de cómo vaya, jugamos... Està Pedro, també, que entra en la convocatòria avui, també. Estava Pere, també, no? Està Pere, també. Avui entra en convocatòria Pere Marco, sí. Pere Marco, correcto. És un jugador que té molt de gol, eh? Pere Marco és un jugador que té molt de gol. Sí, sí, sí. Un jugador que està ahí i en qualsevol moment, qualsevol balo que caiga per allà, te l'enxufa. No són jugadors que la seva característica és el gol i este és un d'ells. Pot ser un jugador que en els últims minuts te pot donar molt, eh? A veure si abans del descans aconseguim fer el golet, que seria la clau. Hombre, eso lo firmábamos todos, yo creo. Yo firmaba incluso después del descanso. Exactamente. Pero pronto, ¿eh? Después del descanso. Exacto, sí, no me he comenzado. Para no patir más, ¿no, Marco? Despeja a la perfección Brian, para que Oscar siga el encargado de llançar llarg. Balón finalmente para el Gandía. Es Mariol. Ara ja el xoc molt pausat. 42 minuts de la primera meitat. Recorden, en directe des de Telesafor i també a través de telesafor.com poden viure esta tornada de la semifinal del play-off d'ascens a tercera divisió. Intentarà jugar el pròxim dissabte també el Club de Futbol Gandia en quart de Poblet. Per cert, que també poden veure'ns a través de les xarxes socials, a través de Facebook, estem retransmitint en directe també la senyal. Si és que ara ja... Més facilitats no es poden donar. No es poden donar. Més facilitats. Si no vol veure'l és perquè no vol. Que no siga per nosaltres. Allà està Saugar, amb Mauro Melo, avui molt participatiu en l'atac blanc i blau.
I que bien interpreta sempre aquestes jugades, sí, sí, eh? Sí, sí, sí. Sí. Sau Gardenau jugant esta vegada amb Álvaro. Que intel·ligent, ixe canvi. Molt bé, Álvaro. Sau Gardenau, que intel·ligent Álvaro, que intenta de fer-se de tots. Apitar la falta. Apitar la falta, perillosíssima. Pense que Álvaro s'equivoca, tindria que haver buscat abans a Jofe. I a Jofe ja entrava sol. La gent ja aplaudeix en ironia, eh? I a tret d'Arxeta, lo que no sí. sé a quin jugador. Crec que has sigut Sánchez. Jo penso que també de camp, la gent que té qualitat té que encarar, té que buscar l'únic. Claro, claro. Al final és el que passa, que no superes línies tampoc. És una forma, estan molt tancats, estan... No, sí, i que... Les bandes obertes, però per dir-se és pràcticament impossible. Entonces, la gent que té qualitat està bé que ho intente, no? Que busqui aixer uno contra uno, que busqui superar a les seves marques i és una forma d'arribar a claro. i superar línies. Esta sí que la col·locava Mayol, eh? I ara encima como tiene el día, que ahora está... Álvaro está teniendo el día, que, se, que se está tratando sí. bien, que va encarando, que se está yendo. Sí. Pero son los jugadores que lo tienen que intentar ahora, cada vez que lleguen ahí. Eso sí que puede ser que le pegue Mayol, sí. porque está, sí, más, sí, está más, perfil, más para un zurdito. Al seu perfil y más junto también. Bueno, anima Lolaue, es Mayol el que juga amb Guerrero, amb Malón, perdón. Malón que intentaba centrar y tal, y defensant molt bé. Baló a córner, baló per al Club de Futbol Gandia. No era una mala manera de intentar entrar. No, y además la jugada ha salido porque la ha cogido perfectamente sí, Iván, sí. lo que pasa que luego en el corte ha estado muy bien el central. Bueno, vamos a la treta de córner. Aquí somos peligrosos. Es córner, Nico Schaffer. Pero al camp semblava que de Guerrero finalment despeja baló per a Saugar. Saugar jugant amb Salva Martí, amb el de Rótova, que intenta fer la seva jugada, però fa la internada centrant directament per al baló. Per a que Ferran despeje. És Ramsès jugant cap arrere i este despejant el baló sense perill. Baló de nou per al Club de Futbol Gandia, però pitaven falta. No, treta fora, de banda. Fora, perdó, de fora. Sí, ha salit aquí. Heu marcat el temps, no? Encara. Arribem a 45 ara mateix. Sí, però no ha marcat el temps. No, no, marcat, no. Veurem què és el que afegeix l'àrbitre. Estem ja amb el temps reglamentari complit. I el castellonense que continua sense ningú tipus de pressa. Palo per a Salva Martí, que jo crec que es pensava que tenia a Álvaro o sí, a Guerrero allí, en aquella zona. Abierto, claro. I sense mirar, és també el joc ja memoritzat, no? Moltes vegades, que sense mirar saps moltes vegades on està l'equip, però esta vegada no ha funcionat. Baló directament per a les mans de Cata. No recorden ja el temps de descompte. No crec que afegisca molt més. Bueno, la parada per a l'aigua. Sí, el cooling break. Cooling break. Qué mal suena eso. Cooling break. Muy mal. La U, ¿qué te pasa? Ojo, ojo. Mauro. Uy, no, no, Mauro, desde el área, menuda. La presión de Ferran y la velocidad del porter de Cristian. No, y el defensor se puso justo por delante de él cuando Mauro había controlado perfectamente para intentar acabar. Mauro hace un control muy bueno. Perfecto, defensa, sí, el defensa lo ha hecho muy bien. Porque si va un poquito antes el defensa, puede hacerle penalti y aguanta que controle para ponerse por delante y defenderle perfectamente. Y ahora pasa el portero, otro minutito. Sí, Mauro ha clavado el pego ahí para intentar hombre, claro, que se claro. sal, pero bueno, el portero. Bueno, baló para la Unión Esportiva Castellonense. Será para el seu porter, para Cristian. Que es pren tot el temps del món per a traure. No té ningú tipus de pressa. Saben que l'eliminatori en aquest empat és per a l'equip de Castelló de la Ribera. És Nico Schaffer. Nico Schaffer jugant, intentant pujar l'esfèric. Tindrà que haver soltat abans. Però Bonet li lleva el baló, però el baló acaba en els peus de Mauro Melo, que rep la falta de Ramsès i s'emportarà la targeta groga. Crec que és probablement el jugador del castellonense que més es mereixia la targeta fins ara. I ha arribat ara justet abans del descans. No estic segur, però crec que és la quarta targeta. Eh? Sí, a mi esta no me ha parecido. No, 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 justament esta no. Yo creo que había... Creo que ya por reiteración... Sí, eso sí, pero a mí... Oye. Esto es lo que no lo beneficia. Álvaro, perquè ha entrat, claro. no tenia que entrar. Es que esto es lo que no lo beneficia. No te trellas, eso no te trellas. Esto fue lo que nos pasó allí. Y al final acabas perdiendo dos jugadores importantísimos para el día de hoy, te quedas en ese partido sin dos. Y pasen els minuts, continúes sense marcar, claro. damunt no estàs jugant... Bueno, lo important, com dèieu, és que no entre el Club de Futbol Gandia en estos detalls, que centren el xoc
I que tingui la mirada posada en l'esfèric, que és el més important. Veurem quina és la jugada d'estratègia que ha preparat Adrián Fernández amb Mayol traguent des de pràcticament el centre del camp. Combinant amb Saugar, però estava Jesús molt atent, molt atent, per a evitar aquesta jugada d'estratègia. Valor de nou per al Club de Futbol Gandia. Pues, probablement l'última. L'àrbitre està callant-nos la boca. Portem més de 3 minuts. Sí, sí, no, està descontant el que toca. Allò cedís de l'àrea, en la banda dreta, intentant centrar directament fora. Deixarà treure el córner. L'àrbitre s'ha mirat el rellotge, això vol dir que no tardarà res. En quan traguen el córner, de córner, conforme queda el valor, pitarà al final. Sí. Esperem que quede dins. No està mal, no? 4 minuts afegit. No, és el que esperava. S'ha portat. Nico Schaffer directament al cor de l'àlia. Semblava que rematava Òscar Bertó i final. El final, lo que hemos dicho. Com bé dèieu, final d'esta primera meitat amb empat a 0 en el marcador del Guillermo Lagüe. Club de Futbol Gandia 0, Unió Esportiva Castellonense 0. Ara mateix estem fora. El Castellonense és equip de la final, però queden 45 minuts que de segur seran emocionants en la segona meitat per a que intente el Club de Futbol Gandia donar-li la volta a este marcador o per la seva banda al Castellonense ampliar més l'avantatge. Nosaltres, si els sembla, anem a fer un xicotet descans i tornem quan estic a punt de començar la segona meitat. Fins ara. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Sport patrocina este programa. Ja arranca el partit, arranca la segona meitat en este Guillermo Lagüe. Recorden que veníem d'eixe 0-0 en la primera meitat sense gols ni per al Gandia ni per al Castellonense, com bé deia Jesús fa un moment, però sense donar-se compte que encara no estàvem en antena, no hi ha canvis. Pues sí, sembla que no hi ha canvis per ninguna de les dues parts. I bé, a veure si esta segona part, bueno, 45 minuts queden perquè el Gandia puga capgirar, no?, el marcador que ara mateix porta en contra, o l'eliminatòria que porta en contra. Parlàvem al descans. Ai, perdona, Jesús. No, comentava, anava jo també al descans, estava parlant amb algun aficionat, bueno, aficionat, una persona il·lustre dins del Gandia, com el Juanín, ¿vale? Sí. Exjugador, entrenador o entrenador assistent del juvenil. Que deia, che, Jesús, la porteria del Gandia és eixa, la bona és eixa, ara anem a marcar ahí. Sí. Bueno, va, a veure si te senten. Doncs pues ara és moment d'anotar i de tindre més de cara a esta segona meitat, estos segons 45 minuts, que li poden donar vida al Club de Futbol Gandia
que li poden donar a les per estar la setmana que ve en quart de Poblet. I és que tots volem estar en quart de Poblet. Deia que comentàvem la llegenda Raúl Muñoz i jo al descans que tenia que fer ara Adrià Ferrandis? Plantejar una segona part de domini inicial del castellonense o anar a cor descobert des de l'inici? Sembla que de moment el valor havia començat tinguent el castellonense. A veure, ara que el té el Gandia, a veure què aconseguís fer. Acaba de llegar Marco, lo hemos convocado. ¿Eh? No se había perdido, no se había perdido. Entrate en la lista última hora. Sí, sí, sí. Estaba, ahora sí, cambiando la alineación. Estaba charrante en la burra, rabonante en la burra. Bueno, pues estem ja en els segons 45 minuts. Com bé deieu, toca arriscar, toca continuar sent caute. Què és el que toca, digueu-me? Què opineu? Ens acaba de dir... Toca fer un gol primer. Però ja. Toca fer un gol primer. Primer un y después el otro, después dos. A ver, lo que está claro es que el Castellón se sale a lo mismo, sí. ¿Vale? Intentar ahí tenerla, no tiene ninguna prisa, perder tiempo. Y el fútbol lo vamos a tener que proponer nosotros, sí. Y las ocasiones igual. Si no, ellos se van a sentir muy cómodos y van a estar haciendo lo mismo que han hecho en la primera parte. O le metemos ritmo. ¿Cuándo me la jugaría yo? Pues yo qué sé. Es que... Hablábamos tú y yo también de quizá la entrada de Gorcha. Puede dar también un poco de adrenalina al equipo en cualquiera de las mil posiciones que puede jugar él, claro, ¿no? Sí, y sí. Quizá pueda ser también, aunque no sea un perfil tan ofensivo como todo lo demás es que hemos dicho es antes. Que Gorcha en la única posición que podría entrar a Mateus es per la de Óscar Bertó, perquè no pense que vaig a llevar a Nico, ni el col·loque en una banda, perquè no és un jugador d'encarar. És un més... L'única posició... I Òscar està bé, defensivament està molt bé, i tampoc has de descuidar aquesta situació, no? Per tant, jo crec que sí que el que veuria jo més en el camp és a Michael, més que a Gorcha, però bueno... Pot ser que siga debilitat, com diu Marc, però... És el teu lledret. Sí, no, però... Però el tema està bé, on? Perquè Alvarito està molt bé. Alvaro està molt bé. El único cambio puede ser por Salva, a lo mejor. Podría ser. Por cambiar un poquito también la forma de... Sí, porque bueno, Michael te uno contra uno. Claro. Oh, Salva también, ¿no? Pero bueno, perdonarle un poco más de... Per cambiarle el marco... Algo, exactamente. A Ramsés sí, el que te daba, ¿no? Ramsés ya te... Por hacerles pensar, que decía aquel, ¿verdad? Bueno, pues traurá el porter del castellonense, traurá Cristian. Llarg, fins al centre del camp. Por eso es tan importante ver todo, porque todo lo que va por arriba ahí... Lo corta siempre, ¿eh? Es que ahí lo barre. Y cuidadito, Santi, per la banda dreta. Molt ben defensat per David Saugar. Sobre todo lo importante es comenzar a, de veritat, passar de les contínues provocacions per a perdre temps que està fent el castellonense. Sí, però això és inevitable. Això ho farien ells i ho faríem nosaltres. Ja, ho farien. Però el que, ja, però ahir el que tens que ser és tu intel·ligent, que vas perdent. I intentar que no t'afecte tant com sí que ha afectat en la primera part. Està clar que alguna vas a caure, però no en totes. Bueno, pues intenta traure la pilota jugada del club de futbol Gandia des de darrere, des de la defensa, però el castellonense no li ho posa gens fàcil. Finalment, valor per a Salva Martí, que intentava anar-se de Ramsés. Finalment, valor llarg directament per a Cristian. Ha buscat Nico intentar un canvi d'orientació a Álvaro, però... Sí, pegarle un exterior ahí un poquito, però... Era complicado. Palo llarg de nou, que se n'hi directament fora. Òscar caboteja directament fora. Serà valor per als blancs i blaus, valor per al club de futbol Gandia. Ens esperen 45 minuts que de segur seran molt, molt, molt intensos. I conforme vagin passant, més encara, sí, no? Sí. Conforme se vaya acercando... Y a nosotros nos se fará muy curto y al castellón se muy largo, que es lo que suele pasar en estas ocasiones, ¿no? Y al cap y a la fi son los mateixos 45 minutos para todos. Es valor para Mayol, pero finalmente la deja pasar porque Cata le diga que es meua. Sí. Chicos se van por, a veces. A Marco lo hemos mandado a calentar, ¿no? Sí. Marco está calentando. Sí. Calienta que sales. Y estem... amb Saugar canviant de banda per a Malón. Lo que necesitamos es que pasen cosas, ¿verdad? Sí, estamos sí, otra vez... Sí, sí, sí. El ya pasan 5 minuts i de moment la realitat és que no hem fet res. A veure, el Castellón ese mentes mantinga el Gandia en el valor ahí, en no, la zona no, de Mayor, claro, de Malón, pues estan tranquils. Guerrero que caboteja, semblava que podia acabar en els peus d'Álvaro, finalment sí, és Álvaro al borde de l'àrea. Molt ben defensat pel castellonense.
Lo que es evidente es que Fernández, que cree que era porter, ahora que acabe de caure, ¿eh? No sé, pues será se capaz, ¿eh? No voy a demostrar. Será porter, será porter. Se lo ha escapado, ¿eh? Se lo ha escapado. Antes que estiga entrenado. Pero acá, no sé por qué me suena quien va a decir que era porter. No sé, pues antes que estiga la banca. Destacada, moltes imprecisions en estos primeros minutos de la segunda mitad. Lo que estás es calentando todos los del Gandía. Sí. Están calentando todos. Es verdad que es una, el míster lo suele hacer bastante, sí, eso. Pero yo creo que ahora con más motivo y estará mirando y diciendo, venga, ¿qué meto? ¿Qué pongo? ¿Qué saco? ¿Qué hago para mover esto, verdad? Ara acaba de mover la primera muestra de nerviosismo en el castellonense. Sí, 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 sí. Y eso es lo que tendría que aprovechar la afición. Ahí había que pegar un grito. Y apretar. Apretar, animar. Un saque de banda. Un saque de banda. Sí. En otros países, un saque de banda es como si fuera. Sí, pues, hay que, eso hay que. Claro, eso hay que animar. En otros eso países, que, todo dicho. Sí, verdad, es verdad. Pero que nos sientan, que se sientan, que hay esta cantidad de gente hoy aquí. Álvaro amb Nico Schaffer en la zona perillosa también del camp. Pero a Nico Schaffer que combina amb Salva Martí a la banda esquerra. Intenta fer la internada, fa la seva jugada tradicional, centrada boníssima, però no hi havia rematador. A veure, això és el que necessitem, gent que encara uno contra uno traga centros i que n'hi haga gent a remar, que xafe àrea la gent. Claro, claro, que passi algo ahí quan hi ha un balón o... Traurà Cristian. Sí, que no sé yo si tardará mucho a volver la tarjeta grava, este más. Bueno, hasta el 80 y algo no. Entraba en todo Oscar Bertó ahí, ¿eh? Sí. La Tali. Y es balón para Oscar, que ya saben de la calidad que te combinan Jesús. Jesús de nuevo para Oscar. Oscar que fa la centrada directamente para que remate. Mol desviat. Pues creo que es el primer remate. Tali, que sí, el primer remate hacia portería, sí, hacia portería, que no ha ido ni dentro. En los dos partidos, En los dos partidos. Sí. Primer remate a portería. Bueno, Tali va a tindre aquella ocasión clarísima, justo antes del gol, que es la que él provocaba que se quedara a tierra y provocaba y se fuera de joc no pitat. Que va malbaratar molt bé Cata, encara que después, bueno... Pues ya falta, va a pasar todo el que va a pasar. Falta provocada por Salva Martí en un joc perillós. Este tipo de ocasiones son las que se han de aprovechar. Ahora más que mal. Sí, porque yo creo que… Es gente que va a mover, sí. Es que aprovechar. Sí, pero Castellones es un equipo de verdad. Y además, esto yo conozco a Iñaki, esto lo trabaja muchísimo. Sí. Pero bueno, no quiere decir que no pueda haber… Como esta una ocasión. ¡Pero Salva Martí! ¡Gol! ¡Gol! ¡Gol de Salva Martí! ¡Gol de Salva Martí que empata la eliminatoria! Centrada perfecta de Nico Schaffer. Estaban viendo que tenían que aprovechar en estas ocasiones. Y Salva Martí, Ángel, que escuta la más. Salva Martí, qué grande, que va leche. A celebrar amb la seva afició. Salva Martí, que va a celebrar amb el seu company. Qué manera de empalmarla, por Dios. El primer gol del Club de Futbol Gandia. Espectacular. Salva entrant des de darrere la centrada de Nico Schaffer per a posar en tables esta eliminatòria. Club de Futbol Gandia 1, Unió Esportiva Castellonense 0. Yo creo que es una errada gran per part del castellonense, porque... la defensa, part de la defensa ha buscat l'acció de Ferrochoc i l'altra part de la defensa s'ha quedat. Aficionats del Gandia, diguem-nos que n'hi ha ben 3 jugadors del Gandia en fora de xoc. Així que, si ho diuen els propis aficionats, sembla, en la repetició, sembla també que pot passar alguna cosa. Això no lleva l'enorme rematada de Salva Martí. Qué manera, cómo la cogió, qué manera de empalmar el balón con el interior ahí, metiéndose. Espectacular. Qué locura. Espectacular. Bueno, si volían que pasara algo, ahí lo tenemos. Estaban reclamando, volían que només comenzar la segunda mitad anotaren. Y ya lo han fet, ya han fet, dándonos el primer passet para estar la semana que ve el dissabte a les 7:30 de la vesprada en quart de Poblet. Intentar pujar esta temporada, sí, a tercera vez. Y ahora el castellonense, imagine que está teniendo
Rondalli, el cap als jugadors, el fantàstic del passat. 6 temporades per Game Promocions i esta que semblava prou encarrilada, ara mateixa se li posa coster amunt a l'equip de la Ribera Alta. Sí que és veritat que, perdón, Raúl, sí que és veritat que el valor que posa Nico és música, però com la remata Salva. Aplaudeix l'afició, aplaudeix el Guillermo Lague, que ara sí és una olla a pressió per a intentar pegar-li la volta a aquest marcador del que van tornar des de Castelló de la Ribera. Salva Martí ha donat la primera mostra de que es pot aconseguir. Ara queda rematar la faena. I, per favor, des de casa, cregueu-nos, no escoltava els meus companys després del gol. I ara sí està metida l'afició, eh? Ara cada jugada, cada balón... Pues tenia raó Juanín, no? Esa porteria era nostra. Esa era nostra. Nico Schaffer, molt ben fet. Oh, el de Nico. Álvaro, delicatessen de Nico Schaffer, que s'entra i provoca el córner. Ara sí que mates al castellonense en un gol. Bueno, sí, sí. Però l'has de fer. Llarguíssim per a que Cristian despeje de punts. I serà falta... I targeta per a Nico. És la de Nico o la d'Òscar? La de Nico, Nico, no? Nico. Sí que és veritat que ha hagut faltes del castellonense la primera part, més clares per la targeta, que no han sigut sí, amonestades. Correcto. Però al final Nico ha fet molt bé la seva faena ahí. Sí. Arriba el nostre Salvador Dani portant-nos així aigua, que fa un poc de calor, eh? Caloret. El caloret fa ayer. Bueno, ara sí, eh? Sí, sí. Ahora sí que está el equipo metido. Sí. Ahora y ahora Castellonense también tiene que ir por lo menos a intentar meter el gol para volver a cerrarse. Claro. Esto... No, no creo que cambie mol, ¿eh? No. Tampoco. No, no, seu, ellos... Es su manera esquema, de jugar, es su forma. Ahora mismo, Raúl, Marcos, vosotros que heu viscut això des de dins, quan guanyant una eliminatòria et marquen un gol i te la empaten, què feu? Què penses? Plorar. Aguantar els primers 5 minuts, després són un vital. Sí, sí. Ah, perquè quan te fa un gol, pues, hi ha 5 minuts de tromba, de que vols aconseguir el gol i te fa tindre moltíssima tranquil·litat. I sobretot tindre un poc aquests 5 minuts el valor fora de lo més impossible de la teva àrea. Lo que pasa es que lo que hemos hablado antes es que al castellonense, esto le viene pasando ya varios años. Sí. Entonces, eso sí que puede jugar en contra de ellos psicológicamente, como que otra vez los fantasmas que me vuelven, otra vez que a lo mejor se me escapa cuando he ido tanto tiempo por delante, y eso puede jugar a nuestro favor. Quinto playoff consecutivo del castellonense. Sí, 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 pues sí. Mala suerte que la toca a Gandía. El problema es ese, y el castellonense es una font inesgotable de diners el que posa la empresa CEPA ahí. Però tots els Sánchez sembla quedar-se. Bueno, cuidado, en compte també, perquè tal i ho intentava rematar. Cata, i si l'hem fals, de nou. Sí, una altra volta està ahí Cata un poquet. No sé si és un problema de al final, pressió, perquè saps que vens a substituir a un porter que és clarament titular en equip i que vas tu per ell. Però sí que els primers partits ja es va veure en Lliga i després en l'anada del play-off ja va fer un error gros abans del gol. I ara està eixida en fals. Sembla que Cata no és un porter d'aquest estil, però sembla que està tenint errades un poc marcades pels nervis. A veure, és veritat que no és fàcil venir quieres hacerlo perfecto, es muy difícil hacerlo perfecto porque todo el mundo quiere jugar para ganar. A mí me parece un muy buen portero. No, es un porterazo. Claro, sí, pero es, un porterazo. Es verdad que a lo mejor, pues, por lo que sea, por nervio... Pero cuidadito, perdona, Guerrero sale de la Guerrero. Una vegada més. La tercera la fa Guerrero. El segon gol el fa Guerrero en la seva tercera ocasió. Ha fallat dos massa clares. En què poc fa perill el Gandia, eh? Sí, sí. I més ara. El castellonense realment ara mateix no sap más sabe cómo afrontar al Gandía. Ahí está Salva Martí, centrant. Balón directamente. Corner. Pero al corner. Balón demanant. Es el momento de la afición. De rematarlos, porque están tocaditos. Están groguis. Sí, están, sí. Están ahí en la lona, Es el momento de acabar con ellos. Ahora que
Vamos ahí, va balón. Será Nico Schaffer el que marca la jugada. Braç amunt. Señalan quina és la estratègia a seguir. Si n'hi ha xiquets dins del camp. Sí, sí, estan, estan a los niños que se metan dentro, claro. No podem estar en la que xespa. No estem por ahí fuera. Bueno, res, vamos, Iván. El nervi, el nervi. No coneix d'edats, la il·lusió. Per voler el gran dia. Guerrero, o sea, está, Guerrero está ahí, que se la está viendo que... Pero se las está comiendo, ¿eh? Sí, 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 sí. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Tarjeta, no. tarjeta de las dos, imagínese, sí, sí. ¿No? Yo creo que más para Guerrero, ¿eh? La tres. Creo que más para Guerrero, míralo, sí, que para Guerrero. Que para... Pues para Guerrero. Sánchez, sí, sí, es para Guerrero. Era Sánchez, pero no. No, no, porque... A ver, el que venía empujando era Guerrero. Sí, sí. Set tarjetes por temblar. ¿Qui diria que és partit de play-off, eh, Marc? Sí. Un partit molt físic. Ja, ja el van trobar semblant, en Castelló de la Ribera. Venga, Nico, vamos, hay un mamboncito bueno. Una centrada bona. Una bona centrada sempre s'ha dit que és mig gol. De nou marca jugada. Nico Schaffer directament al cor de l'àrea. Punx de Cristian, baló per a Ioze, que llança de nou per al centre. Finalment despeja el castellonense. Cuidado, cuidado. I ara és la contra, és Santi, que se'n va molt bé de Nico Schaffer, però finalment salva Martí, està molt atent. Ja que ha fet l'errada, per lo menos l'ha solventat. Molt bé. Estem al minut 62 de la segona meitat del partit. El Gandia que va guanyant 1-0 amb gol de Salva Martí, que igualava, empatava l'eliminatòria. Despiste, despiste defensiu. És Santi centrant, per a ningú. Afortunadament, de Brian. Afortunadament el Castelló no arriba amb massa claretat. No, no, els jugadors es queden perquè arriba poca gent. Perquè han comès una errada allí defensiva en el lateral esquerre. Llega con pocos efectivos, sí, siempre. Y eso juega a nuestro favor, porque que le caiga solamente a un jugador que hay ahí, estando con dos o tres defensivos, es complicado. Puede pasar, pero es más difícil. Es más difícil. Sí, si mira la banqueta del castellonense y te vols jugadors, perquè te vols jugadors, no és ni molt menys con la del Gandia. Sobretot pot ser Marcos Campos el... Sí, el màxim golejador del castellonense. Sí, el que sí. faig més mal ixint des de la banqueta, però és que pel que dieu, que no està arribant amb molta claretat, pues entrar... tampoc és que tinga molts arguments ofensius. López. Pues sí, va entrar López. Va entrar López. Se va Pablo. Se va Pablo Bonete, raro, perquè sí, deu de tindre algun problema físic o algo segur. Perquè és raro que aquest futbolista... Sí, perquè estava fent-ho molt bé durant tota la primera meitat. És molt també raro, va ser el jugador claríssim destacat en l'anada. Donant aquest equilibri des del pivot defensiu. Ja entenem López es posarà en la mateixa posició. Ens consta que ens estan veient des de Carcaixent, rival del castellonense en Lliga, i que no van amb l'equip visitant. Ens consta. Bueno, és que precisament el Carcaixent... Bueno, cuidado, que estava Mauro Melo intentant posar pressió. El Carcaixent es queda fora d'este play-off en l'última jornada, quan ho tenia fet, sí, per la victòria del castellonense i l'empat, si no recorde mal, del Carcaixent. És el vaquero que va fer la funció de Bonet. Sí. Y Jesús, ¿no?, descoloca casi en el doble pivot y es López el que ha entrado, el que va a hacer esa segunda punta, ¿no? Bueno, es el castellonense. Muy bien. Pero una errada defensiva semblaba que podía donar perill. Pero Brian, finalmente baló para el castellonense de nou. Brian ya porta dos errades de bulto esta segunda part. La primera, aquella que ha rebutjat poc abans del gol, sense tindre a ningú, sí, y avisando todo el mundo que estaba sol. I ara sí s'ha confiat en excés. És el moment d'apretar el castellonense. Estos següents 10 minuts crec que poden donar el pas al Gandia. Bueno, es baló llarg de Cata per al cap de Guerrero. Molt bé amb Nico Schaffer. Este intentant jugar amb la seva banda dreta, amb el golejador, amb la fletxa de Roto, amb Salva Martí, que intentava centrar el baló de nou per a ell, però finalment serà el castellonense el que es queda en l'esfèric. És López, el que acaba d'entrar, Alberto López, que té molt d'espai per davant per a jugar amb Òscar. Òscar, veloç i ràpid per la banda esquerra, intentant fer la internada amb Ioze, se li escapa el baló. Serà Ioze el que es queda en l'esfèric.
Se le ha salido la cadena ahí. Sí. Sí. He hecho, pues, Oscar, es la segunda que hace así y es muy raro que te haga dos así de malas en un partido. Ha hecho perla la bujía, ¿no? Sí, sí, sí. Sí, encarar ahí es peligrosísimo. Sí. Menos mal. Era uno contra uno, sí, tenía ninguna ayuda, ninguna ayuda defensiva. Nada. Además estaba reculando porque le encaraba y en velocidad, ¿eh? Bueno, jugant ara la defensa del castellonense, que sembla que vol tindre un poquet més l'esfèric que en la primera meitat, però una nova errada. És valor per a Álvaro, que intenta jugar. Control massa llarg, valor de nou per al castellonense. S'ha hecho daño Álvaro. Sí. No, ahí molt expressiu, Òscar. Creo que té problema de calambres. Ha entrat Pere Marco. La tensión del partido también afecta a este tipo de lesiones, ¿eh? Sí. Mira, Pere Marco. El calor también, sí. Que no ayuda tampoco. Estamos para el segundo gol. Sí. Pero no era Mauro. Mauro el tercero. Sería tan de película, ¿no? Que el chiquet ahora fuera el segundo. Sí, el xiquet ja va donar la classificació matemàtica per al Club de Futbol Gandia. I ha sigut el màxim golejador del juvenil, no? Sí, amb 31 gols, eh? Es diu pront, eh? Es diu pront, tenia que fer-los. El xiquillo s'ha hecho mayor. Sí. 31 gols, és una locura. I amb un Adrià Ferrandi està confiant prou en ell, sí. Està donant-li prou minuts. Home, pues, I ell està responent. Partim de la base de que va entrar per davant de Francesc i Ximo. Sí, i avui també. Sí. O sigui, avui, clar. Avui, clar, ara vull dir que va entrar per davant de Francesc i Ximo, veurem. Sí. Qui és el jugador seleccionat per Ferrandis per eixir de la gespa del Guillermo Lagüe? Pues igual és Guerrero. Probablement, no sé. Sí. Però Guerrero ha treballat molt, també fa molta calor, eh? Pot ser que hagi acusat també... Aquí ha venido Guerrero, en el paroncito de la falta, ha venido Guerrero aquí a hablar con Ferrandis. Estaban ahí hablando como no sé qué estarían diciendo, pero seguramente que estaban hablando de algo de eso, seguro. Ara eixirem de dubtes. Bueno, pues precisament va efectuar-se ara este canvi. Pere Marco, màxim golejador d'un juvenil que ha pujat de forma matemàtica i directa. No, Álvaro. Álvaro. Televisió Nacional. Álvaro per la lesió, clar. I passarà aquí Mauro? Passarà Mauro. Puede ser. Entendemos, sí, que Mauro irà a la banda. Bueno, Mauro de moment no es mereix el lloc. Pot ser que passi a Nico a banda, no sé. Nico? Jo no crec. O inclús mantindre a Pere. Puede ser que el xaval lo deje ahí. Jo a Pere el veig més de punta. A veure, per deixar en la banda a Pere, haver atret a Michael, haver atret a Pedro, haver atret a algun altre futbolista, més de banda, més de banda. L'ovació que s'emporta. No, crec que va Bertot, pot ser Bertot de central, Malón de lateral. Ah, sí, puede ser. I Ayoce arriba. I Ayoce, sí, d'extrem. Eso sí me suena más, porque Iván se coloca aquí i Ayoce está más adelante. No, Bertot continua en mig. Bertot continua en mig. Ui, falta. És Pere el que està jugant de la banda, eh? Espera el que replega en la banda i va jugar en banda dreta. Tanta càbala, però al final ser posició per Figueres. Però, home... És que hem d'un primer tots. És que les característiques de Pere no és... No és jugador de banda, la veritat que no. Bueno, però... Habitualment no. I a més és un xico gol. Jo crec que el xaval on se siente cómodo és ahí cerquita. Claro. Des de l'àrea que pueda enseguida amagar i tirar un balón rapidito a la espaldita. Sí, sí. Però bueno... Minut 70. Però ara la banda, en la falta. Lo que és importantíssim és que no nos marquen. Falta perillosa, Vaquero, directament al cor de l'àrea per a que remate ningú, per a que despeje el Gandia. Tenia el baló. En este cas, Sánchez... Això que ha fet Ayoce... Li s'ha apagat la llum. No ho faces. Li s'ha apagat la llum a Sánchez... Sánchez, que s'ha vist massa valor d'amor. Clar, conforme li ha botat en la frontal, li tenia que entrar primer. Gràcies a Dios que no l'ha hecho. Pero eso de cuando le hacen el contacto, se tire y toque el balón con la mano... Sí, cuidado porque... Y ahí tienen a Cata. Traguem de fons. Directament el baló aquí li acaba caigent a Guerrero. Intentava jugar a Mauro Melo, finalment baló per al castellonense. Era Tali, ara el que no controlava bé. Mayol despejava amb tranquil·litat. No era fora de xoc, la trenca Ferran. Molt bona la de Guerrero, Guerrero amb Pere Marco amb Ayoce. Ayoce que puja a la banda, que s'entra. Reclamaven fora de xoc, però Ferran estava molt clavat i Guerrero ho ha sabut llegir molt bé. Traurà de banda
el lateral dret del Club de Futbol Gandia, Ioce, que juga amb Pere Marco. Pere Marco molt bé, de nou per a Ioce, que centra. Baló de nou a Guerrero, Guerrero per a Salva Martí, que llança, golpeja. Penal. I targeta groga. Rancés, és la segona. I Rocha. Rancés, és la segona per a Rancés. Rocha per a Rancés. Madre mía, com se nos pone. Anem a veure la repetició. Ara, quan els nostres companys de realització la mostren. Ahí tenen la repetició. A veure. No és complicat, és molt complicat. No es veu molt clar. No es veu clar. No. Però bueno, és penal. I el baló l'agafa amb tota l'autoritat del món Mauro Melo. Ha dubtat prou en pitar-lo, he de dir. Ha tardat en pitar-lo. Sí, perquè parecía que incluso iba a pitar córner, ¿verdad? Sí. En un momento, no sé. Sí, de fet, quan ha fet així, amb la mà assenyalant l'àrea, semblava que algun jugador del Gandia es tirava ahí com si... No pot ser saque de puerta, ha de ser penal. I ahí ja ha sigut quan tots hem dit ui. Jo l'hauria pitat, Mauro Melo. Mira, no et poses medalletes, que havies canviat per Pere Marco, eh? No et poses medalletes. El gol de Marco. Tercer. Tres passets cap arrere de Mauro Melo, que posa el baló en el punt blanc, que senyalitza els 11 metres per al Club de Futbol Gandia. Cristian Baixpals. Pot ser el gol més especial per a Mauro. Concentrat, mirant a l'àrbit, mirant a l'esfèric, s'arrima el baló, i gol de Mauro Melo. A la perfecció, sense por, sense nervis, sense que ningú li diga completament el contrari, Mauro Melo anota el segon com ja havia predit el nostre comentarista Marcos Estrut. Mauro Melo 2, Club de Futbol Gandia 2, Unió Esportiva Castellonense 0. Ara mateix el Club de Futbol Gandia està en la final de quart de Poblet del proper 4 de juny a les 7:30 de la vesprada. Mauro Melo posa el 2-0, el Club de Futbol Gandia està per davant. Creo que ha sacado tarjeta amarilla a Salva ahora por desplazar el balón antes. Ahora no va al tancarse. Ahora n'hi ha que buscar, igual que fins ara, un altre gol. I més contra un equip debilitat amb 10 homes. Ivan Malón i Bertó, que jalegen, no sé si es diu així, Namar. Sí, està ben dit. A la graderia. Era significatiu perquè els jugadors del castellonense, Àlex Vaquero, li comentava a Sanchís que Ramsés efectivament tenia les mans enrere i era molt difícil que això fos penal. No s'ha pogut apreciar en la repetició. No s'ha pogut apreciar. I Jesús li comentava a tots els companys, amb el cap, assenyalant-se, marcant un. Un gol és el que li falta al castellonense. Sí que és veritat, que ara ho té més coster amunt que mai. Però en un gol es claven en l'eliminatòria l'altra volta. Però bueno, ara té un jugador menys i li va costar més. Segurament que es col·locarà ara en tres centrals, ara sí en tres centrals, i buscaran avançar un poc en la línia. Però la feina ara la té el castellonense. Sí, sí, des de luego. Sí, està havent algun tipus d'altercat entre les aficions, cosa que sí que no ens agradaria que passara, Marc. Evidentment. Però sí, sembla que algú del castellonense ha recriminat alguna acció a algú del Gandia i ara ja... Lo habitual, però bueno, que no arribi la sang al riu és el més important. No. Que el playoff al final és una festa. Ja és que un intercanvi de paraules, això no és ningú tipus de problema, però que es queden això, simplement. Va entrar algú del Gandia, no et distingis... Michael. Crec que Jesús va ficar-se molt content. Mike Tomàs. Salva, lo veo cabreado. Puede ser... Si allí cogiera amarilla que no pueda jugar o algo, pasa, lo veo demasiado cabreado con la amarilla. Sí, está todo el rato... Yo no sé, porque no entiendo que esté tan enfadado con la amarilla. No lo sé, no sé cómo está la reglamentación y desconozco si dos amarillas en eliminatoria pueda... Creo que dos, un partido, ¿no? Pues eso, es que lo veo demasiado cabreado todo el rato, cabreado y puede ser que si es por eso se pierde el partido aquel. Por eso puede ser que esté así. Pot ser. Marcos Campos per Tali en el castellonense. Ara sí,
tot el que té el castellonense ja ho ha posat en el camp. Bueno. I comencen quan resten ara exactament 27 minuts per a que finalitze. Ara sí. 27, no, 17. No. El Mauro Melo fa la perfecció, que juga amb Salva Martí. Salva Martí en la seva cama bona, intentant jugar amb Guerrero. Molt ben defensat per part del castellonense. Baló de nou per a Mauro Melo. Mauro Melo, que sap de la qualitat que té, que pot fer el que considere. Alçà la bandera, està en fora xoc, crec. Venia de fora de juego. Però no l'ha tocat el del castellonense? No lo sé, pero venía de fuera de juego y el árbitro, conforme llegaba, ha pitado. No sé cómo si estaría o no, pero... Salva Martí sí que va a rebre tarjeta groga, 35 minuts en el partit de nada. Es que... Y pot ser que la reglamentació en este tipo de partits es que la doble, puedes perder la final, no sé. Porque es que lo estoy viendo todo el rato, como en el círculo, cabreado. Lo preguntaron. Y claro, sería una pena que se perdiera ese partido. Por supuesto. Por una... Y más un jugador tan importante durante la temporada. Bueno, està ara mateix el valor per al castellonense, que sap que necessita anotar un gol per a passar a la final. Ara sí que entra la Gorxa també, eh? El tenim així, perquè ara sí que té sentit. Ara sí que té més sentit que entre Gorxa. Exactament. I és el castellonense el que juga, Vaquero, combinant ràpid amb Òscar. Què veu ha fet Vaquero? El control d'Òscar no era excessivament bo. I valor per al Club de Futbol Gandia. Mal despeje per a Ferran. És Ferran. Combinant al centre del camp. Qué desplazamiento tiene. Sí, Vaquero es una locura. Vaquero es escandaloso. Se la pone al pie de entre 30, 40, 50, sí. Los metros que quieras, te dice Tom. Y cómo lo aprovechó Toni Aparicio en aquel Olympic de Seativa. Claro. No. Si va medio caminando y no se la pueden quitar. És López el que combinava la banda amb Santi, Santi retrasant. Sembla que Òscar Bertó també té algun problema en els bessons, s'està estirant. Sí, està... Igual entra a Gorxa. Gorxa, per ell. Però ara imagina que estirarà a terra, faran el canvi, que ara és el que feia el Castell... Ben pelea Pérez. Com baralla, com pelea Pérez. Els canvis van a ser Bertó i Guerrero. Segur, perquè Bertó estirarà a terra, imagina, si això li agrada... I perdrem un poc més de temps, que era el que estava fent. Això és la tensió, eh? Sí. A l'altura no és qüestió de condició física, és qüestió de nervis, de tensió, i això els músculs al final ho acusen. Falta molt perillosa, eh? El guante Vaquero, de Vaquero. Que ja saben. Ojo, que en un gol tonto d'un baló parat, un córner... Sí. Està tot al traste. Jo he perdut alguna eliminatòria. Sí, en aquest cas, la bona notícia seria que encara queden 15 minutets. La bona? No. La bona? Tendria que ser el final, ja. Tendria que ser el temps de descompte, ja. Ojo, ojo. Jugadito, baló per a les mans de Catam. Corner. Quina tensió estem vivint en esta segona meitat. En el baló parat és que s'equilibra tot. Quanta raó tenien els que deien que estarà la porteria del Club de Futbol Gandia. Da igual lo que sea. Qué tensión, ¿no? Pues sí. Sí, sí. Però qui no ho hauria firmat així, estava antes del partit. Tenim l'eliminatòria en Bolívia, això és així. Claro que sí. Però ara és quan més tensió n'hi ha, probablement. Llança de córner, Vaquero directament al cor de l'àrea, despeja Òscar Bertó, rematava Brian des del borde de l'àrea gran. Vosaltres creieu que llevarà Òscar Bertó? Jo crec que si el lleva és pel problema de... L'estira a terra, Òscar, eh? Jo crec que Òscar Bertó, en els minuts que te queden, té que aguantar. Òscar és l'equilibri pur d'este jugador. Jo no el llevaria. No, va Mauro, uno és Mauro. Mauro, no, Mauro se'n va massa ràpid. No, va a veure, no? No, té que ser Nico i Guerrero. A Mauro le está diciendo dónde se tiene que colocar, yo creo. Está diciendo, ponte aquí cuando salga yo, que esto es lo que me ha dicho el míster. Jo crec que és que se n'aniran, deurien... Si Òscar Bertó està bé, que no té ningú problema físic, seran Nico i Guerrero. A Òscar, a Pérez... Òscar tiene que estar bien. Òscar tiene que estar bien. Le tienes que decir que sí que puedes. A part, ell no crec que sigui un jugador que se'n vagi. No. Té aguantar i aguanta. Tenim ahí en imatges a Guerrero en terra, que ha tingut que ser atès pel fisio del Club de Futbol Gandia. 10 minuts. Quanta tensió es viu en un partit com este, però que bona és aquesta tensió. Guerrero eixirà, tornarà a entrar i farà el canvi.
Bueno, es Vaquero, el jugador, podrían decir, estrella de este Unión Esportiva Castellonense, amb López. López combinant a la banda dreta amb Santi. Santi intentava jugar amb Johnny. Molt bé, Mauro. Que bé ho ha fet Mauro ahí. Se li queda llarga, encara pot arribar. Mauro Mel intentava l'esprint. Ni ells se ho esperaven. Sembla que va entrar Francesc, també. Sí. Francesc semblava que Adrià Ferrandis cridava a algú, sí. Por Guerrero, a lo mejor, ¿no? Sí. Pero bueno, aquí tenemos dos, que todavía no sabemos ni por quién van a salir. Jorge y Mike. Todos no se pueden nada. Yo creo que en teoría está viendo a ver cómo está Bertó. A lo mejor está viendo a ver si puede aguantar. Si puede aguantar. No están fuera de choc. Arranca de camp propi, crec, eh? Semblava que arrancava de camp propi. Ara faran el canvi, Chimachine, no? Sí, ara és moment, almenys el de... Si ve Francesc, imagina que aquesta última caiguda de Guerrero haurà provocat que cride ràpidament a Francesc. Però no sé per què fas tres seguits. Podria... Si no sé si té totes les finestres ja utilitzades, sembla que no, però... No, s'ha fet un canvi. Per això podria fer-los més pausadament i guanyar un poc de temps al rellotge, no? Bueno, és López. Jugant amb la seva banda dreta. Molt bé, Pere Marco, ahí atent. Amb Guerrero, Guerrero amb Pere Marco, Pere Marco amb Mauro Melo, que no estava en fora de xoc. Cristian molt atent. Desbarata la jugada d'atac del Club de Futbol Gandia. Tarxeta per a Jose, segur. I a Jose també se tira. Joder. Nos faltan cambios al final, eh? Hay tres ahí y nos faltan tres más. Aportar els botes. El que passa és que estem donant-li massa opcions al castellonense en el que se suposa que pot fer mal. Ja crec que és la tercera falteta en esta zona. Al final és normal, ells també estan apretant, no? Més lògic. A veure si... A veure si refresquem ara en estos tres futbolistes, refresquem un poc les cames, no? Sí, sembla que fa falta, eh, Jesús? Pues ahí tenen Francesc, Mike i Gorcho entraran després de que Vaquero llance esta falta. Ferran, Sanchis... Tranquil, sense pressa, Vaquero directament a la banda dreta de l'àrea gran. Campos directament des de fora de l'àrea per a que despeje Malón i demana que isquen. Tots cap a fora. Molt bé, Salva. Arribarà? No. Salva Martínez molt ràpid. Però Santi també. Però exacte. Santi no es queda curt en velocitat. Desplaçament llarg per a Òscar. Ara sí que fa els canvis, penso jo. A Jose sí, crec que no puede. A Jose saldrà per Gorcha en este caso. El que peor està és a Jose, creo. Pues serà Gorcha o col·laborar en la lateral. I els dos de dalt seran els altres dos canvis. Si Òscar està bé, deu de ser Nico i Guerrero. Clar, és que al final... Ara tot el temps que havia perdut el castellonense... Exactament, ara lo quieren levantar ràpido, no? Ara lo quieren levantar ràpido, no? Que al final, per això, tampoc és que nosaltres criticarem massa el que feia. Estava fent el seu partit, però que tampoc pretenguen ara que el Gandia no faci el seu partit. L'àrbitre li diu també a Jose que s'alce, que a més sap... Ojo, a Jose té una tarxeta que vagi amb cuidado, que no sigui aquesta la segona i no el puguen canviar. Ja se n'és directament fora. Entra la Gorcha per ell, clar. Entra la Gorcha per ell, probablement, per a jugar de lateral. A lo millor li canvia els plans a Ferrandis, eh? Salva Martí, és un canvi. Imagina que per Mike, perquè Mike ha sigut quan anava a dir-li a Mauro el que li havia dit el míster que dia Raúl, estava assenyalant aquella banda. Salva, que anima l'afició. Salva Martí. Que grande, Salva. Qué grande, Salva. Mike y Gorcha per Ayoce y Salva Martí. Qué grande, Salvita. Y Francesc per Guerrero. Correcte. Ja està, triple canvi fet. Aplaudiments per als que entren i per als que ixen. Ben merescuts. Molt bé, Francesc. Un altre ex-castellonense que està en el Gandia. Francesc és que ha passat per molts equips. Molts. Bueno, cuidadito, ahí está Mauro Melo, que veu com entra Pere Marco.
Per la banda fora dreta, reclamaven fora de xoc. Era fora de xoc. I Vaqueros veu que li ha pegat una golpejada a Pere Marco. Groga, Vaquero. Aquí més. Y esto es lo que nos interesa ahora. Sí. Parecía el veterá Pere y el jovenet sí, Vaquero, ¿eh? Molt bé, ahí, molt inteligent. Una barbaritat, un sac de targetes, les que estem vivint, tenim avui en este partit. Me falta paper per apuntar. Sí. 10 targetes grogues, les que portem de partit. Imagina que allargarà pràcticament el mateix que en la primera part, però de moment queden 5 minuts perquè acabi el temps reglamentari. Uf, encara? Estan fent-se llargs. Arriba molt bé Saugar. Mauro Melo intentava jugar amb David Saugar. Finalment, valor per a Òscar Bertó. Calmant el partit i donant, com sempre, aquest equilibri al conjunt blanquiblau. És impossible que Xavi esté fora de joc perquè arranca, jo estava mirant-ho, i arranca des de darrere d'Adrián Ferrandis i el fora de joc l'ha assenyalat al final de la banqueta del Gandia. És impossible que veig la posició exacta. Va entrar Chimo, Va entrar Chimo. Igual que amb Maix s'alegrava Jesús, ara s'alegra Marc. Sí. No, jo també m'alegre que entre Chimo. Chimo ens agrada molt a tots. Ahí entrarà per Mauro, segurament. Sí. Sí, un perfil més paregut. Bien. Que passa el tiempo. Ara no passa. ¿Por qué? Ara va lento, Mister, ¿por qué ahora no pasa? Pues mira. Antes corría, ahora no pasa. Significatiu que el castellonense sols ha fet dos canvis, a pesar de com Melo ahora al suelo. Deixa a Sánchez dalt, el castellonense. Deixa a Sánchez dalt, el castellonense. Estan vivint els minuts de molta tensió al Guillermo Lagüe, també per el saber si ara mateix el castellonense, equip eliminat en este mateix moment. I jo crec que la tirada de papers tampoc és correcta. No, és innecessària. Això és una pena perquè va fer xir més temps encara. Claro, sí. Eso sí que sobra, porque eso no lo beneficia. I a més te'ls perds per a celebrar al final quan passes. Sí. Vinga, que siga per mirar per uno. Lo reutilizamos. No passa nada, eso no es problema. Això es feia molt abans en Castalia, quan l'època de Marcos. Això es feia molt, el tema del paperet, però des de la segona fila, des dalt de tot, i quedava bé. Quants rotllos de paper s'han replegat? Jo no. Tu no, de la portilla nostra. Així n'hi havia una penya també, la penya dels paperets. La penya paperets, molt bé, fa molts anys. 2-0, recorden, va guanyant el Club de Futbol Gandia amb gols de Salva Martí i Mauro Melo. Este segon de penal. I ara mateix el conjunt blanquiblau, que és equip de final, de la final. Nico Schaffer porta una segona part disfrutona, en el baló. Quan té el baló, Nico, sí, estan passant cosetes. És un jugador que necessita tindre el baló quan no el té patit molt. Ahí está Álvaro intentant desfer-se. Mauro, perdó. No! ¿Pita falta de Mauro? Sí. Lo más fácil. Sí, la verdad que sí, en esos casos. Da peligro. Sánchez y Marcos Campos, dalt, esperan balones. Y Chimo que estará a punto de entrar, ya está preparado para entrar. Chimo Martínez. Al dispersar le han dedicado el tifo, amb el número 12. Es Mauro, Mike. Mike Thomas, que estropeza, pero es conseguir refer. Tindria que haver-la donat. Però ja se n'havia anat massa. S'ha desequilibrat. Molt bé, Francesc. Atent estava Francesc Vidal ahir. Molt bé, Francesc. I ara mateix Ferran s'ha fet mal. El central del castellonense, però ara no es tira a terra, evidentment. No. Ui, molt bé, Sánchez. Ahí està Sánchez, al bord de l'àrea gran. Intentava combinar amb Santi. Santi, que intentava la centrada, Pere Marco és el que rep el baló. I baló per a Mauro Melo. Mauro Melo amb Francesc Vidal. Tíratela.
Francesc, mira Pérez, mira Pérez. ¡Ay, qué buena! Pérez Marco completamente solo, la banda de la portería. ¡Oh! ¡Oh! ¡Gol, gol, gol, gol! ¡El chiquet, Marc! ¡El chiquet! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol del Club de Fútbol Gandía! ¡Gol del juvenil! ¡Gol del futuro! ¡Gol del presente! Y gol de Pere Marco, que pasa el 3-0 al marcador y confirma la remontada del Club de Fútbol Gandía, que ahora mateix, encara que debera un gol, continuaría siendo equipo de la final. Continuaría estant la semana que ve en quart de Poblet, un Club de Fútbol Gandía que veu amb la imatge perfecta del futur del futbol blanc i blau, amb Pere Marco, que anota el 3-0 per al conjunt dirigit per Adrià Ferrandis i que demostra per què es confia en la joventut. Aplaudeix el Guillermo Lahue, aplaudeix l'afició blanquiblada, Club de Futbol Gandia 3 de Pere Marco, Unió Esportiva Castellonense 0. Marc, recordes un comentari que feia jo al descans? Així ara anem a veure els 3 gols del Club de Futbol Gandia en esta portería. Ahí está. Ahí están. Espectacular. Yo creo que Marcos, en contra de tallar moños, tiene que dedicarse a tirar cartes. Sí, ahí, tío, el futuro, sí, sí. Casi Marco, por favor. ¿Esto qué es, tío? Se va Mauro. Se va Mauro. Jesús. Jesús, acertada otra vegada. ¿Eh? Acertada otra vegada, Jesús. Sí, sí. El canvi era Mauro. I ara sí que van tot. Ferran dalt, no, Sánchez dalt. Ara és molt difícil que els estats determinats en el castellonense. Què queda? Molt difícil. Ja estem al 90. I és un resultat. 3-0 és contundent, eh? És molt contundent. Sí, sí, sí. Fa una eliminatòria de playoff. Però és que és el que hemos hablado desde todo el partido. És que ocasiones no nos han hecho ni una. No, no, no. Oy, ya oy, está. Oy, oy, oy. ¿Qué ha hecho Óscar? ¿Qué ha hecho Óscar? Es un Óscar. Racha Óscar Berto. Racha Óscar. Roja, ¿no? Oh. Es que eso es lo que no puede ser. Quina tontería acaba de hacer Óscar. Están en Carat y groga a Marcos Quina Campos. Quina tontería acaba de hacer Óscar Berto ahora mateix. ¿Pero qué ha hecho Óscar? Sí. ¿Qué ha pasado? Ha espentat a Marcos Campos. Y se ha tirado a terra. Y Marcos se ha tirado a terra. Es una tontería muy gran. Quina tontería acaba de hacer Óscar Berto ahora mateix. Y pot ser molt perjudicial per al Gandia, pensando en quart de Poblet. Pues sí. Ya no este partido, este partido está acabado. No, para este no. Sí. Pero no, el problema está que estar la final y la importancia de Óscar en el joc del Club de Fútbol Gandía la coneixen més que de sobra. Chimo demana a la afición que pare de tirar papel. Claro. Porque al final el que están gente ralentir eso, que se allargue més. Salva tampoco. Berto tampoco. Son la buena noticia es que tens a Siscar y recuperes sí, a Brines. Claro, pero es una lástima. O sea, Óscar no tenía que nada a replegar y llevarlo claro allí. Que, no. Que la agarre el delantero, que la pase y ya que está. No tenía que acostarse allí para res. Es una pena. Es una errada muy gran, muy gran. Trauma lo, muy bien. Muy bien, Cata. Eso está. Finiquitat, el Gandia va ser equip finalista del playoff d'ascens a tercera. Qui ho anava a dir? Després d'eixa primera derrota en casa, que parlàvem abans, davant el Pedreguer per 0-3. I tot apunta, perquè van 1-1, tot apunta que el rival del Club de Futbol Gandia serà el Bunyol, ex-equip d'Adrià Ferrandis la temporada passada. Pot ser un partit calentet, calentet. Que llàstima. Lo de Bertó sí que és de veres que és una pèrdua molt gran. Que llàstima. Molt gran la pèrdua de Bertó per al partit de la final del dissabte a les 7:30, 4 de juny, a les 7:30, en quart de Poblet, sí que estarà el Club de Futbol Gandia. Minut 93 ara mateix. Tot sembla que contra el Bunyol. Molt mala notícia, eh? Sí, sí. Óscar sí. Bertó és... És un jugador muy importantíssim per a l'equip. Però el perd, aquestes situacions el perden. Sí, sí. No té que entrar ahí. Té que maurar. Esto es lo que tiene que mejorar. Té que maurar. Todo lo demás ha mejorado muchísimo en muchísimas cosas en estos últimos años. Sí, sí. Y eso es lo que él tiene. Y seguro que ahora es el primero que lo sabe. Es arrepentí, seguro. Pero tiene que mejorarlo. Para ser el futbolista que de verdad puede ser, tiene que mejorar eso. Té que mantindre Nervis en esa situació. I
a veure, si és capaç de controlar aquestes situacions, és un futbolista. Molt bé, Ximo. Ahí está Ximo, té a Francesc també per davant, que intenta... Ara sí que sí. Gol del Club de Futbol Gandia. Gol de Francesc Vidal, que anota el quart, gol per al conjunt blanquiblau. Quart gol, i en este cas de Francesc Vidal, que ha estat assistit a la perfecció per part de Ximo Martínez. Final del partit. Final. El Club de Futbol Gandia està ja en la final de quart de Poblet del proper dissabte. Final. Per intentar estar, sense dubte, l'any que ve en tercera divisió. Quin partidàs i quina alegria que hem de viure en este Guillermo Lagüe. És moment ara, com sempre, de fer les valoracions dels que més saben. És el vostre moment, sí. Bueno, jo crec que el resultat és un resultat abultadíssim. És cert que el Gandia ha tingut les úniques ocasions, les ocasions les ha tingut el Gandia. De fet, les dues primeres les ha pogut fer també. Podria haver sigut més ample el resultat. Però crec que merescudament, en quant al còmput general de l'eliminatòria, tot i que allí no va ser un partit gens bo, però bueno, sí, ha estat un partit a un altre nivell. No? Jo crec que el Gandia ha estat on tenia que estar, ha jugat com tenia que jugar, ha estat volcat en el seu camp, ha estat generant les ocasions, ha estat defensant bé, ha estat mantenint a ratlla el castellonense, i el castellonense no s'ha apropat en ningú moment a la porteria del Gandia. Jo crec que és just vencedor. L'únic detall negatiu és aquesta, baix el meu punt de vista, aquesta expulsió absurda d'Òscar al finalitzar el partit. I que pot lastrar molt, pot lastrar molt al Gandia en el partit, en la final, contra el Bunyola. Ja, és que tens ara dos baixes molt sensibles per culpa dels propis jugadors. Salva Martí, sí, després del segon gol, i ara Òscar Bertol, la qualitat al final. Però bueno, al final també són persones, no? I sí, però tenen que... Passar. Sí, però s'ha de controlar aquest tipus de situació. Sí. El que tu dius, Jesús, al final el Gandia ha fet molts més mèrits que el castellonense. El castellonense ha vingut en una idea de partit que la primera part ha executat a la perfecció, però la segona part és veritat que en el moment en el que ha arribat el primer gol s'ha acabat el castellonense. Comentàvem al 0-0 una errada de Brian que marcava cert nerviosisme en el quadre castellonenc, i a partir d'ahí ha desaparegut completament l'equip. El Gandia molt superior, ens alegrem de que esta temporada tinga almenys l'oportunitat de ser redona en la final de quart de Poblet. Merescut, molt bon treball d'Adrián Ferrandis des que va arribar i dels seus jugadors. I res, Raúl, te doy paso. Lo que han demostrado, yo creo que esta plantilla es que son un equipo que da igual quién marque, que da igual cómo celebran los goles todos juntos, y eso es lo que les ha llevado hasta aquí. Por eso yo sigo confiando en que es verdad que la baja de Bertol es muy importante, igual que la de Salva, si es verdad que no puede jugar el siguiente partido. Creo que al final es tan el grupo que han hecho, tan la piña que han formado, que son capaces de ganar seguro allí y de subir el equipo. Yo creo que es una, un partidazo el que hemos visto hoy, no a lo mejor de fútbol, pero sí de trabajo desde el inicio, de querer ser mejores, de querer ir a por el partido, y yo creo que hay que darle enhorabuena al míster y sobre todo a los jugadores. Con Chixper, que estic ja amb un dels grans protagonistes de la vesprada. Estic amb Pere Marco. Una vegada més, un gol teu ha certificat també la presència en esta final, ja de forma segura. Bueno, com estàs, primer que tot? Pues muy contento, la verdad. No sé lo que pasa aquí. Y con vosotros, obviamente, se puede. Es lo que ha dicho el míster. Teníamos que marcar un gol y los siguientes goles lo iba a marcar la grada. Hay un ambiente espectacular. Es dar las gracias a todos por venir, y la semana que viene estamos pensando en Quart de Poblet y a conseguir el objetivo. ¿Te imaginabas teniendo tanto protagonismo esta temporada en el primer equipo y llegando a marcar goles tan importantes? No. Hola. Jueves. Y ya lo demás, yo creo que me lo he ganado. Y nada, súper feliz. Bueno, la temporada para ti está siendo una experiencia.
equipo. ¿Qué más le puedes pedir a la temporada? Bueno, sé que le vas a pedir, ¿no? Subir a tercera red. Lo único, la guinda es pastel. No quiero que se acabe la temporada porque yo creo que es la mejor temporada que he hecho en mi vida. Y además en casa, no hay palabras. Pues Pere Marco, enhorabuena. Gracias. Paraules de Pere Marco, goleador. Amb ell, apoyant-lo, insistint i demostrant. Per què el volen tant? Bàsicament perquè és on el primer equip està de ahí tienen los goles. Este era el de Pere Marco, que anotaba el tercer también para confirmar ya de forma segura que van a estar en Quart de Poblet la propera semana, el dissabte. Nosaltres es despedim, donant-les gràcies, com no podia ser una altra forma, a Jesús Moratal, que està tota la temporada amb nosaltres, evidentment, a Raúl Muñoz, a Marcos Estruc, a José Sousa i també a tots els nostres companys tècnics que fan possible que puga arribar el millor futbol de la comarca al totes les cases. Moltíssimes gràcies a vostès per estar també amb nosaltres i com sempre tornarem amb més futbol així, a la televisió oficial de l'esport, a Telesafor. Una forta abraçada i fins a la pròxima. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vital Dent ha patrocinado este directo.
Sport ha patrocinado este programa. Ha patrocinado este programa.